Tot el que veus aquí, que no hi ha novel·les, eh? Aquí no hi ha novel·les. Aquí no hi ha novel·les. Tot és cultura popular. Tot és cultura popular, eh? En general. Bueno, sí. Ja ho pots veure, vull dir... No? Sí, sí. Bueno, i aquí els arxius que hi ha també, tot és de... I tot el que veus allà de vídeo, això en tinc, tinc una altra... Dues caixes més plenes de vídeos. Aquí el vent ens ve sempre de l'oest cap a l'est, perquè el carrer va de l'oest a l'est. Doncs quan anem pel carrer de l'hospital, a vegades han tingut que posar plana, a terra, perquè... ens la fotria al terrat. El vent venia d'aquí, esclar, i me la... Però, clar, aquí ja la vaig agafar jo, perquè això era l'entrada a l'església. I, doncs, que hi ha una estació i t'has de parar, vaig dir, l'agafo jo perquè si l'agafo un que no sigui gaire veterano, doncs llavors se la pot fotre per barret. Jo, bueno, jo no és que tingui més força que ells, però tinc més experiència. Quina manel. Quina manel. Això és d'enguany. Sí, 2022. Em pensaven que no aguantaria, però com un jabato va aguantar, eh? I aquí el meu fill no hi era, perquè no sé on era. Ah, sí, estava al Nepal. Estava al Nepal i no va poder venir, però aquí el meu fill, haguéssim sigut tres generacions. Bueno, no ha sigut aquest any, però serà l'any que ve. Va sortir a La Vanguardia, això. No sé qui ho va posar. No he sabut mai qui va... fer inserir aquest anunci a La Vanguardia. Després no es va descobrir qui era? No, no he sabut mai. Amb la família. Esteu guapo. Vaig poder ballar amb els meus fills. Els fills estan encantats amb el pare. Contents. He tingut la sort que la família, la dona, amb el vistiplau de la dona, sempre m'ha deixat fer, que si no, malament rai. Jo ho has de dir, que si no la feia l'any gran. M'entens? Sí. Però he tingut sort que la canalla... doncs m'han acompanyat sempre, o sigui, començar bastons, diables... Això ho has de dir, perquè si no era impossible el que has fet tu tot. L'any 2019, quan em van cridar a fer pregoner de l'Arbós, el pregó que vaig presentar per la Festa Major, doncs va amb un PowerPoint i amb el discurs, triava la meva quina relació tenia un servidor amb la Festa Major de l'Arbós. D'acord? I la meva relació, ho vaig dir davant de tots els assistents al pregó, era que jo, quan la meva mare estava embarassada, vivíem al carrer Major 33, tercera planta, des de dalt es veia tota la plaça de l'Ajuntament, doncs jo ja sentia, perquè vaig néixer a l'octubre, el 31 d'octubre, per tant ja vaig passar tota la Festa Major, que és el quart diumenge d'agost, sentint les gralles i els trons dels diables a la panxa de la mare. I... des de llavors, doncs, sempre he tingut inquietud per la Festa Major. A més, els avantpassats meus, tant per mare com per pare, tots havien fet d'una manera o altra, havien col·laborat amb la cultura tradicional i popular de Catalunya, en aquest cas de l'Arbós. El meu pare havia fet d'àngel amb el Ball de Diables de l'Arbós, amb aquest Ball de Diables hi anava el seu pare i anava el seu oncle, també, anaven tots dos. Alhora, un tiet del meu pare era casteller i ha anat amb la colla vella i amb la moixerra dels Xiquets de Valls. El meu pare també va ser dins de la colla dels Minyons de l'Arbós. Una altra part per la família de la meva iaia, els Pallasso, també eren castellers molt importants dins de la colla, eren puntals dins de la colla de castellers quan encara no hi havia els Minyons de l'Arbós. O sigui, jo tinc un rerefons de la cultura tradicional i popular amb l'aspecte dels castells i els diables. Abans passats meus, també el meu avi havia cantat amb la coral dels pagesos, o sigui, també tenia, hi havia una coral dels pagesos, i el meu pare, amb pocs anys, doncs acompanyava sempre el seu pare. Suposo que això que diuen avui dia dels ADNs, una cosa, una petita cosa. El meu avi de Mas Llorenç també havia fet castells amb la vella de Valls, estem parlant de principis del segle XX. O sigui que era un home molt un pagès, molt fort, molt gran, i bueno, tant per una banda o per l'altra. I això de formar part del seguici festiu, jo vaig començar molt aviat. Exacte, tu vas néixer l'any... Vaig néixer el 52. Què recordes tu d'aquest any? Bueno, jo recordo de que, clar, l'any 60, doncs... Bueno, primer que tot, el 58, quan es va fer el 150 aniversari de la Guerra del Francès, a mi em van nomenar, juntament amb altra canalla, hereus i pubills de l'Arbós i continuadors de la tradició el 200 aniversari de la presa de la vila per les tropes franceses el 9 i 10 de juny de 1808 pel general Chabran.
aquí a l'Arbós van tenir la mala sort que els sometents es van aliar, es van fotre aquí dalt, i llavors els francesos es van arrasar. Bueno, doncs el que deia, l'any 60 vaig fer la primera comunió i de seguida vaig entrar als escolans. Dintre els escolans doncs vaig estar 7 anys fent d'escolar, cantava la coral infantil, la coral gran, vaig passar a la coral de l'Arbós, i l'any 63 vaig entrar a formar part del cos infantil de l'Esbart d'Ensaire Sant Julià. Aquí vaig estar fins l'any 75. Vaig començar dintre la dansa tradicional catalana, que hi havia un esbart, que era l'Esbart d'Ensaire Sant Julià, i vaig estar aquí dintre fins l'any 75. Després vaig formar part del club juvenil, vaig formar part dels Minyons de l'Arbós. El 67, com el meu pare hi havia plegat dels Minyons, i vaig entrar jo l'any 67, i portava la camisa que portava ell. O sigui, tenia la camisa seva dels Minyons, la portava jo, i la vaig portar fins l'any 85, en què es va dissoldre la colla dels Minyons. L'any 68, al 80, com aquí els Diables de l'Arbós eren gent molt gran, hi va haver un relleu a partir del 69, 70, 71, que van entrar gent jove, doncs jo em vaig, quan acabava l'exhibició de les danses de la vila que es feien davant de l'Ajuntament el diumenge, al vespre, abans de la carretillada, un servidor i un altre bastoner anàvem, va ser del 68 al 80, a sota les voltes de Calmero, a tocar el timbal del Vall de Diables. Es posàvem allà seguts en una cadira, ens posàvem aquells timbals de la Guerra del Francès, que s'ha demostrat que són de la Guerra del Francès, que van deixar els francesos abandonats, i llavors nosaltres tocàvem el toc de timbals mentre els diables feien la carretillada. Ja eres els bastons? No, els bastons hi vaig entrar a l'any 70. Però primer ja tenia un bagatge ja de... Ja et dic, el 69 vaig entrar a la Cofradia de la Sang, com si diguéssim, encara ho soc ara membre, vale? I el 70 vaig entrar als bastoners. Vaig estar fins l'any 2001. El teu pare, què es dedicava? Però el meu pare, jo vinc de família humil. Jo vinc d'una família humil, família de... que tenien alguna vinya, però poc que tenien pocs jornals, dos, tres, quatre jornals, que treballadors del camp, no? Passa que el meu pare després va fer de xòfer per una pedrera que hi ha aquí dalt, una pedrera de pedra blanca, després va entrar a la fàbrica dels alemans, que els alemans després de la guerra van muntar unes fàbriques de filtres de cervesa i tot això, la Tafusa. Quan era petit el meu pare havia acompanyat el seu pare a fer amb els forns de calç que hi havia aquí a Castellet, que hi havia aquí el que és el parc del Fujara. Feien calç i anaven a emblanquinar per les masies i per les cases i tot això. I sí, ho tocaven tot. Després el meu pare va fer de taxista, però també treballava... Després tu vas estudiar, on vas estudiar? A veure, jo... Estudis pocs. En aquella època, doncs, intentava fer el batxillerat elemental, però no el vaig acabar. Que passa que l'any 66 vaig entrar a la Universitat Laboral, a Tarragona, perquè allà és on entràvem més o menys els pagesos, els fills de pagesos i tot això, i vaig estar 2 anys i mig, fins que un dia que la meva mare era comadrona, treballava a la clínica, a part de ser la comadrona titular d'aquí a l'Arbós, treballava a l'Hospital de Vilafranca i a la clínica Sant Ramon de Vilafranca, eren clients de la Caixa del Penedès, van veure allà que hi havia unes oposicions, i em van dir, calla, a veure, a casa meva no érem rics i es necessitava els calés, no? Van dir, el nen allà traurà un títol, i què farem? Doncs, a veure si el posem a treballar, i perquè jo tot el que cobrava ho donava a casa, tot, fins que no em vaig casar, tot el que cobrava ho donava a casa. Em vaig casar als 29 anys, o sigui que... I bueno, van fer les oposicions, i aquelles oposicions per mi van ser fàcils, perquè jo estava acostumat a la universitat laboral, que de tant en tant ens feien uns examens psicotècnics, ens feien unes proves per avaluar la formació que fèiem. I clar, com vaig anar a fer les proves per la Caixa del Penedès, els psicotècnics jo més o menys ja estava més familiaritzat perquè m'havia fet una colla. I la cultura i els exàmens que em van fer eren de cultura general, no eren ni de comerç ni de comptabilitat com jo em pensava, que, sinó que amb 14-15 anys eren de cultura general. Els altres companys, que en aquest cas, quan vaig entrar, n'hi havia 7 o 8 només, no eren gaires persones més, tots havien fet comerç, havien fet comptabilitat, però cultura general no, en tenien poca. A l'hora de fer el psicotècnic, només hi vam anar 2 persones, o sigui, que vam passar, com si diguéssim, els exàmens elementals, i vam anar a Barcelona. I el psicotècnic aquell, jo quan vaig veure, jo dic, és el mateix que m'han fotut a Tarragona, jo pam, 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 pam. Vaig entrar. Vaig entrar a l'abril del 68, vaig entrar a treballar a Caixa Penedès. T'has dedicat a la banca, diguéssim. Sí, però a part,
sempre el pare em feia anar a la vinya. O sigui que jo els contactes amb l'agricultura no els hi portava mai. Una vegada, a veure, jo treballava a Vilafranca, a la central, i a les tardes teníem tancat, i jo havia anat a podar o esporgar una cosa, i anava, era l'estiu, jo portava pantalons curts i espardenyes, perquè anava a la vinya, i aquell dia s'havia fet tard, perquè tenia que anar a Vilafranca, les oficines estaven tancades al públic, però bueno, no em va donar temps a anar a casa, doncs a canviar-me, i em veu el jefe, i em va fer una bronca de padre i un senyor meu. Jo deia, cony, però si a la tarda no hi ha ningú. Jo li vaig dir, escolti, que vinc de la vinya, que no m'he donat temps a anar a casa, no que volgués saber res. Em va dir, aquí vostè ha de venir ben arreglat i ben, no pot entrar aquí dintre d'aquesta manera, com un mangant, em va dir, que havia entrat. Mangant. Sí, aquestes paraules. O sigui, d'aquella manera. O sigui, jo tenia, ja sabeu vosaltres, que les entitats bancàries ens feien anar en corbata. Jo era una mica anarquista sempre. O sigui, això de la corbata jo no ho veia clar. Jo, és que ja us he dit abans, jo vinc d'una família molt humil i aquestes coses jo no... No les comparteixo. Mateix que aquí he explicat abans de les reunions amb el CPCPT o l'aula de dansa... CPTC. L'aula de dansa, que hi havia aquells senyors que tots anaven americana i corbata i d'això. Jo arribava allà, de qualsevol manera, era la veu discurrant. O sigui... Tot un home de la terra, ja està. Eh? I sempre anava a la vinya, el pare sempre... Explica'ns quan tu eres, com estava la festa? A veure... Cos, quan tu eres jove, petit, jove... Jo des de la casa, jo quan era petit vaig tenir la desgràcia de que als 7 anys, jo era bastant entremaliat, perquè quan hi havia alguna desgràcia, quan passava alguna cosa aquí a l'Arbós, sempre ens fotien amb la culpa amb el germà o amb mi, els fills de la comadrona, que havien fet aquella malifeta. Jo me'n recordo de petit... Ja tenies fama, digues. Sí, es veu que tenia una fama, adquirida o no adquirida, no ho sé, però jo me'n recordo que anava quan abans fèiem guerres amb els ganxets de les cortines de les cases, no? Fèiem unes pistoles, llavors anàvem a les cases que hi havia aquelles cortines de ganxets, i llavors, bueno, terrible. Després, quan s'apagava el llum, que s'apaga més cara, fotíem un palillo als timbres, i quan s'engegava la llum, llavors... O sigui, coses de canalla, no? Però, bueno, agafaves una fama... Coses d'aquestes. Vale? I ens la carregàvem. I llavors... Doncs, no sé per on anava. Bueno, això que t'estic explicant. Coses de la joventut. Sí. Coses de la joventut. Jo, des de la... Carregar tots els morts del poble. Tots els morts del poble. I des de la casa, doncs, veia la festa major, perquè la passava allà sota casa. A més, ja t'he dit abans, el meu pare anava amb els castells, els avis havien anat amb els diables, vull dir... I m'agradava tot això, no? Clar, què va ser? Quan em vaig poder incorporar a partir de la comunió, doncs vaig entrar amb els escolans, després vaig entrar a l'Esbar d'Ensaire Sant Julià amb el grup infantil, que vaig anar pujant fins l'any 75 amb el grup de dansa major. L'any 70 vaig entrar amb els bastons, ball de bastons, perquè els diables eren una institució molt tancada, igual que els geganters eren institucions, perquè, a part, els diables, i això ho he vist després a l'investigar coses, no? I igual que els geganters, amb el que els hi donaven, també els hi pagaven el vermut, els hi pagaven la copa i els hi pagaven el puro, o sigui, tenien una sèrie de prerrogatives, els hi donaven un quilo de farina, o els hi donaven uns quants litres d'oli, o sigui, hi havia una sèrie de que els hi donaven a aquesta gent. Clar, eren gent gran, eren gent gran, i t'estic parlant dels anys 60 del segle passat, no? I, bueno, vam entrar una colla, els bastons, els que el van reiniciar va ser l'any 68, van ser els de l'Esbar d'Ensaire, però, clar, vam entrar gent jove a ballar bastons, i els que eren de l'Esbar van dir, bueno, ara hi ha gent que pot fer bastons, i ells es van retirar. Jo també, llavors, encara ballava a l'Esbar d'Ensaire, no? Però jo no em vaig retirar. Clar, al cap d'uns anys, quan els diables es van renovar, hi van haver bastoners que van passar els diables. Van anar a passar amb els diables, però jo em vaig continuar quedant al ball de bastons. Però tot i així, la meva aportació que he fet al ball de diables va ser que des d'una sèrie d'anys, doncs que hi havia poca gent amb els diables, jo, un altre bastoner i jo ens anàvem, un cop acabàvem l'exhibició el diumenge al vespre a la plaça de la Vila, llavors ens feia la carretillada, tot seguit, feia l'autosacramental i la carretillada. Doncs llavors ens deixaven els dos timbals dels diables, els dos timbals que són de l'exèrcit francès, que això està demostrat amb els estudis que s'han fet, i durant uns quants anys nosaltres tocàvem el timbal, o sigui, dos bastoners tocàvem el timbal perquè els diables poguessin fer entre tots la carretillada. O sigui, no tenien més gent i ho fèiem així.
i vaig estar al Vall de Bastons doncs, fins al primer al Vall de Bastons de l'Arboç, vaig estar a quasi 30 anys i després, doncs que jo era el cap de colla de l'Arboç, quan es vam assabentar de que hi havia una coordinadora de Vall de Bastons que feien trobades, que la primera va ser a Sallent, el 1976, em sembla, vam anar... El 76 ja hi havia una coordinadora? Sí, sí. Va fer la primera vegada, la primera a Santa Maria d'Oló, la segona em sembla que es va fer a Balsareny i la tercera va ser a Sallent. I vam anar a Sallent i a partir de llavors, doncs que jo era cap de colla, cada vegada que hi havia una reunió, les primeres reunions es feien el dia de la trobada, però això va veure que això no podia ser perquè fer la reunió un cop s'acabava la trobada després del dinar, llavors tothom tenia ganes de marxar cap a casa seva i es va decidir fer un altre dia. Però a partir de llavors jo vaig entrar a les reunions de la coordinadora. Fins que no recordo exactament quin any va ser, que doncs que em veien a totes les reunions, es va fer a Vallgorguina, es va fer la constitució de la coordinadora. O sigui, hi havia grups primer, hi havia grups, i es va fer a Vallgorguina la constitució. I això devia ser després del primer congrés de cultura popular? Ja. No ho sé. Si te'n recordes del primer congrés? L'any 81, 80, no? 80-81, sí. 81-82. Sí, no, em sembla que va ser... per aquesta època va ser. Però segurament devia sortir d'aquí, això. Va ser aquesta època, més o menys. Al congrés? No me'n recordo, però jo sé, alguna vaig fer, segur. Segur que alguna vaig fer. No sé si vaig anar en algun àmbit, perquè hi havia diversos àmbits, sí, i no sé en quin àmbit hi vaig anar, perquè jo llavors em bellugava molt. Llavors em bellugava molt, estaven els bastons i tot el tinglado. I quan es va fer Vallgordina es va constituir la Junta de la Coordinadora. Jo no hi soc, perquè tenia que ser un president, vicepresident, clar, jo estava allà, com he explicat abans, jo estava als puestos però no deia mai res, no? Vull dir, deixava que fessin els altres que anessin davant. Però va arribar un dia en què hi ha amb alguna reunió de la coordinadora doncs, que em veien, i aquest de l'Arboç, i aquest de l'Arboç, aquest ha d'entrar a la Junta, aquest ha d'entrar a la Junta, jo, fins que Sitges, doncs que també la trobada se n'anava en l'aire, o sigui, va ser una trobada que l'Ajuntament primer s'hi va posar d'acord, després no sé què va passar, però sort hi havia el... ja ho diré demà, un gran amic meu, el... bueno, no em surt, això, la memòria... No, era de Sitges. Aquest va ser director del mercat de Sitges, el Vigo, es deia? No me'n recordo, que conec massa gent i no pot ser. I vam tirar endavant la trobada, vale? Perquè llavors hi havia, sí, sí, jo també, hi havien, rebíem subvencions de la Generalitat, de la Diputació, i aquell any va anar molt malament, no ens pagaven, vull dir, coses que... I llavors allà vaig entrar com a secretari, perquè el que havia de secretari era l'Uller, de Vilanova, que aquest era el secretari, llavors vaig entrar al seu lloc, ell va plegar, vaig entrar al secretari, i d'allà vaig anar, com si diguéssim, com un peó, pujant de gró en gró, després em van triar com a vicepresident i després em van triar com a president. Jo ja hagués tingut que ser president abans, però em vaig consorxar amb els altres membres de la Junta perquè teníem a dintre la Junta i hi havia entrat una persona de l'esbart de Sant Cugat, de bastoners de Sant Cugat del Vallès. I aquest vivia a Barcelona. Que aquest home era de Cabra. Joan Contijoc. Contijoc, sí. Vale? I es van conxorxar, ella va veure estrany, un dia que vam tenir les reunions de la Junta, perquè a mi sempre m'ha agradat, quan hi ha una cosa d'aquestes, que la gent que estigui als puestos s'hi trobi bé. I quan fèiem una reunió de Junta, el primer que fèiem, reuníem un puesto i fèiem un dinar, o sigui, un esmorzar, vull dir, ens ho passàvem bé, no? Ho pagàvem de la butxaca nosaltres, cadascú us pagava el seu, desplaçaments, tot ens ho pagava de la butxaca, eh? I... jo havia parlat amb els membres de la Junta, em diuen, bueno, hi ha eleccions, això ho vam fer amb una masia d'un membre de la Junta de Valls, i hem de triar el Contijoc. Per què? Perquè jo ja feia molts anys que qualsevol cosa de la coordinadora, jo agafava el tren des de Vilafranca i m'anava a Barcelona, i ja estava una miqueta fart d'anar amunt i avall. Dic, si tenim un president que és de Barcelona, aquest està allà mateix, aquest podrà anar a reunions, podrà anar aquí, podrà anar allà. I res, doncs que feia 4 dies que aquest xicot estava a la Junta, a l'hora de fer les votacions va sortir elegit president. Va dir, cony. N'hi havia, el que hi havia de president, l'Andreu Pinyana, que era de Sallent, i ell es va votar a si mateix. O sigui, pels vots que hi havia allà, sabem tots qui van votar, i hi havia un vot que sabem que va ser ell, no? Però a nosaltres no ens interessava l'Andreu Pinyana perquè havíem anat, alguna vegada ens havia convidat a Sallent a veure allò, i havíem vist
cartells de les trobades i cartells que tenia coses que, doncs que això, de les trobades, la coordinadora, la Junta pagava els cartells i pagava unes despeses, això després les colles ho tenien que tornar, perquè si no eren despeses, que si no cada vegada tenies que pagar cartells i tenies que pagar coses. Dic, doncs l'Andreu aquí, i ho veiem, l'Andreu aquí té aquestes coses aquí. Després passava de que hi havia alguna actuació, ell sempre es vantava de que deia, oh, he anat a Mallorca, he anat a Madrid, he anat a Puigcerdà. Collons, tu ets el president. Oh, i com ho saps? Oh, vaig allà, al CPCPTCP, i li deien, Andreu, una colla a Mallorca, la meva. Andreu, una colla a Madrid, la meva. Andreu, una colla a Puigcerdà. I ell ho explicava, nosaltres, tots. Hòstia, això no pot ser. A mi això, si hi ha una cosa d'aquestes, hem de fer una convocatòria a les colles, a veure qui pot anar. Igual que passava quan hi havia, quan es anava amb el Congrés Internacional, allò que anaves cap a Europa, anaves... Jornades internacionals. I anaven els de Rajadell, quasi sempre anaven els de Rajadell. Nosaltres, això no pot ser. Aquí això hem de, aquesta dinàmica l'hem de... I molt bona amistat encara amb l'Avalí, que és el, va ser durant molts anys cap de colla. No, això no pot ser, i a més estava dintre la Junta. I, o sigui, vam intentar poder revertir tots aquests favoritismes que hi havia a dintre... Bueno, que nosaltres ho trobem bé que hi vagin, no? Però vull dir, almenys que ho sàpiguen els altres de que hi havia això, no que ho sàpigues a la passada. I llavors va ser la manera de treure el Pinyana i posar aquest. Clar, cap de 4 anys, quan hi va haver la Junta, aquell home, aquests 4 anys, va dir... I em va un dia, em crida, i em diu, es vau posar tots d'acord perquè fos el president, oi? I dic, què vols que et digui, Joan? M'has de dir que sí. I li vaig explicar els motius. Dic, home, ho hem fet per això. No, que si aquí, que si... Molt bona amistat amb ell, la seva dona, tot molt bona amistat, eh? Però vull dir, les coses, a vegades, has de ser pràctic. O sigui, quan hi ha coses d'aquestes, has d'anar de cara a lo pràctic, no de cara a l'egolatria, l'egocentrisme, jo, president. Em serveix, president? Em serveix una persona que funcioni, una persona que faci les coses. Perfecte, ell anava allà, s'entenia amb el CPST, jo no hi anava, vull dir, explicava les coses, total confiança, va fer la trobada a Sant Cugat, tot perfecte. Bueno, no em van tocar ser president amb mi, jo vaig dir, bueno, jo 4 anys, perquè jo havia vist que els puestos d'aquests de cultura nacional i popular, perquè doncs que hi estava molt, molt involucrat, hi havia moltes rumorologies, hi havia moltes coses. Jo no volia, doncs, quedar allà com un tòtem. O sigui, com jo havia vist que altres institucions, hi havia senyors que portaven allà 20 o 30 anys allà dintre dirigint les rendes d'aquelles institucions, aquelles... Jo no volia ser com ells. Vull dir, jo volia ser que... Perquè 4, 6, 8 anys i s'ha acabat. O sigui, gent nova, sàvia nova, projectes nous i coses d'aquestes. Quan vaig acabar el termini d'això, això porta ja l'any 2005, els vaig dir a l'assemblea, no, cal, ja ho fas bé. No, ho faig bé, jo vull plegar, que ho posi un altre. Llavors tenia el Marc Galí, que era de la colla de Terrassa, que era el vicepresident, i vaig dir, Marc, home, no, sí, callà. El Marc Galí és una bellíssima persona, i sí, vaig dir, prou, l'assemblea que hi va haver l'any 2007, plego, i el 2008 vaig plegar, i va ser el Marc Galí, el president, o sigui, a veure, històrics, gent històrica dintre del Vall de Bastons, no? Perquè jo crec que és això, dintre les entitats i les associacions, si s'ha d'anar per feina, s'ha d'anar per feina, i si s'ha de fer coses pel país, s'ha de fer coses pel país. Quan jo vaig començar a ballar bastons, i ho he explicat abans i tot això, es ballava aquí a l'Arbós, es ballava l'himne nacional. Va bé que ho expliqui? Sí. Vam ballar pocs anys, eh? Teníem un ball que es deia la Rotllana, i es ballava en forma rodona, no? Però el dia de la Festa Major, davant de l'Ajuntament, de totes les parts, això era l'any 70, 71, 72, eh? Vull dir, que ara hi havia la dictadura, però ja afluixava bastant, doncs ballàvem el ta-ta-ta-ta, el greller, ta-ta-ta-ta-ta, marxa real, que ja està recollida, tinc recollida, i nosaltres ballàvem la Rotllana, però llavors vam dir, nosaltres ja teníem inspiracions d'allò, i l'Ajuntament es va fotre com un gall de panses. Era per què no havíem ballat la marxa real? Vam dir, que això no va, anem enlloc, que estem... O sigui, sigui com sigui, doncs es va acabar. Vale? O sigui, aquesta va ser una de les facetes que quan jo estava dintre del Vall de Bastons vam trencar una rutina que es havia fet. Jo havia fet excursionisme, també. Explica'ns una altra rutina que vas trencar amb el Vall de Bastons. Bueno, jo no la vaig trencar, la va trencar el grup. Bueno, el grup. El llevat de taula. El llevat de taula. Va ser l'altra rutina que vaig trencar. Bueno, vam trencar. O sigui, abans era costum de les colles
d'aquestes de cultura tradicional i popular, anaven a fer llevat de taula, quan el diumenge, el dissabte a la tarda, el que sigui, hi havia els estiuejants, la gent de calés, la gent que tenia, els senyors feudals del poble, doncs llavors les danses se n'anaven cap allà a oferir-los una exhibició privada, a dintre la seva casa, o als jardins, o el que sigui. A veure, això ajudava a tenir calés, perquè et donaven calés, et donaven, passaves el platet i llavors et donaven cèntims, no? Tot i que l'Ajuntament, abans de la Festa Major, tenies que anar a negociar amb el regidor de torn, trencar-te les banyes amb ell, i ell a vegades uns anys te pujava i uns altres anys et trucava, doncs llavors no en tenies prou per les despeses que tu tenies, perquè, a veure, no és que cobréssim. La majoria dels, dels balladors ja teníem una feina, perquè en aquesta època més tenies una feina o estaves estudiant o una cosa d'aquestes. I després, amb el que ens sobrava després de, fer, de pagar bastons, perquè l'Ajuntament de l'Arbós mai va pagar, ens va pagar cap caler pels bastons. I això que els bastons, aquests bastons d'alzina que veieu aquí, doncs aquests bastons, doncs els pagàvem nosaltres. Estan fets, a més, aquests bastons estan fets amb el mètode tradicional. O sigui, què és? Serrar els llucs, són llucs d'alzina, tallats en lluna vella i deixats assecar. El temps que sigui necessari, tapats amb sacs, collits. Tapats amb sacs... Ara faré una pregunta tonta. Aquí a l'Arbós piqueu fort amb els bastons? Piquem fort. Fort. Jo n'he trencat més d'un. Aquests bastons n'he trencat més... En tinc a baix de trencats, molt de trencats. O sigui, veus quins bastons? Fan quasi un quilo, això, aquests bastons. Portem aquesta veta aquí, perquè així ens la lliguem, perquè veus que fa una forma troncocònica, sempre es pot escapar. I això t'impedeix que t'escapi el bastó. A mi, tant aquesta mà com aquesta, m'han trencat més d'una vegada els dits. Ha hagut alguna vegada que m'han picat aquí i se m'han rebentat els dits per aquí sota. Sí, sí. O sigui, piquen aquí... Sí, sí, sí. Pum! I llavors s'obren els dits per aquí sota. Part de trencar-te el dit aquest o aquest os i d'això, però vull dir, bueno... Coses de bastoner. Coses de bastoner. Explica això del llevat. I, bueno, i va arribar un moment que, clar, bueno, és que a més, després de pagar les despeses que teníem, perquè a més els vestits els pagàvem nosaltres i tot això, doncs ens permetia anar, anàvem un cop a l'any, a la Puda, al restaurant La Puda a Tarragona, ens fotíem una mariscada de llavors. Això cap a quins anys era? Els anys 70. Finals dels anys 70 encara en dictadura o ja no? Sí, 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 sí. Bueno, i això ho vam fer una pila d'anys, fins que jo aquell dia bé vaig plegar, doncs, si no anàvem a la Puda, anàvem a un altre restaurant, o sigui, els calés que fèiem, doncs, un dia, bueno, ja que fas alguna cosa, ja que... És que un dia vaig estar comptant, ara, que estic amb els trabucaires, totes les hores que dedicàvem per la Festa Major ens sortien a 1,20 € l'hora. Mentre tu estàs fent de putxinel·lis amunt i avall, els altres, tothom, et mira, et guaita, et critica, no et critica, i està a casa seva menjant i dinant i fent el que vulgui. Mentre tu estàs fent de clou, per allà, m'entens? El senyor feudal, vull dir, nosaltres som els... amb la, el que és la història, som els putxinel·lis, som els pallassets de la... I anàvem a les cases d'aquests senyors. I va un dia, que en una casa de possibles, que els que almenys els creiem nosaltres, ens donava misèria. Nosaltres hem de deixar gairebé de dinar, anem a passar, perquè això normalment es feia després de dinar, o sigui, quan teníem temps entre els actes del migdia i quan començava la professó a les 7 o les 8 de la tarda. Doncs aquí nosaltres, doncs, a veure, ja havíem dinat nosaltres també, perquè jo, quan acabava de pagar bastons, el que feia, doncs que vivia al carrer Major 33, anava a casa, em posava la camisa vermella del pare, em posava la faixa dels minyons i m'anava a fer castells a baix amb els minyons de l'Arbós, o sigui que... Que, o sigui, jo tenia allà mateix, o sigui, em treia la camisa blanca, em posava la camisa vermella, em posava la faixa i cap a fer d'allò, no? Però després de dinar, que ara era jove, acabava rebentat el dilluns, jo a l'hora de la feina ho trobava, ho notava, no? Doncs vam dir, no pot ser. Si aquesta gent ens vol veure ballar, que vingui a la plaça. I ens vam rebotar. Que no podia ser que nosaltres anàvem a casa de gent, que nosaltres teníem, ens partíem l'ànima ballant aquí i allà, i llavors els veies tots asseguts allà a la taula o el que sigui. Hola, mira que bé ballen aquesta canalla, mira oh, que bé ho fan aquí. Escolta, s'ha acabat tot això, s'ha acabat. No guanyarem tants calés, potser la mariscada serà més curta, però nosaltres no ens venim a doblegar aquí davant d'aquest d'això. I vam trencar una altra tradició establerta... Que en Pastors ja està. I encara n'hi ha una altra que ens has explicat, que és la de les dones.
Ah, bueno, exacte. Jo, com us he dit abans, doncs, que tombava molt amb els bastons, doncs anava amb totes les reunions de caps de coll i tot això, veia que hi havia... Això ja era... Els anys 80. Anys 80, eh? Sí. Principis dels 80. Sí, ja veia que hi havia colles que tenien dones. Bueno, llavors, esclar, en aquella època també et tira allò, us tiren les dones, vull dir, encara tens il·lusions i jo em considero una persona que m'agraden les dones, no cal dir-ho, vull dir, totes, incloïda la dona, no? Vull dir que... I ell ho sap, ell ho sap, perquè a vegades, quan dir-ho, diu, què hi veus aquí, què hi veus? Què hi veig, no? Vull dir, i... Hòstia, hem de fer un grup de dones, i ho vaig exposar amb els bastoners, el cap de colla, eh? Vull dir, el president, digui-li com vulguis, perquè doncs que havia fet també els estatuts, ho havia fet tot, dels diversos grups que on hi ha estat, i em va dir, no, això, un ball de bastons és una cosa d'homes. Hi havia els de Montblanc, que també tenia molta amistat amb el Joan Serafí de Montblanc i tot això, i deia, Montblanc, homes. Tot arreu Vilafranca eren homes, tots eren homes, tots els que coneixia. Però hi havia Rajadell, hi havia, més a més, hi havia Castellà del Vallès, que tenien dones. I es havia donat la casualitat que aquell any, l'any 81, doncs hi havia haver dones de l'Arbós, noies, que ens havien vingut a preguntar a veure si podien fer un ball femení. No va ser idea meva, o sigui, jo ho havia vist, però hi va haver alguna dona que m'ha dit, hòstia, bueno, dic, a veure si feu un grup de 8, es reuniu 8, i intentaré jo a veure si es pot ser. I sí, aquelles noies, amigues, es van fer un grup de bastoneres, i jo els hi vaig dir, i em van dir, no, bueno, però doncs que jo era el que portava, com si diguéssim, el mando, doncs em van dir, bueno, ja t'espavilaràs, o sigui, tu fes tu, no? Vull dir, fes el que vulguis, que nosaltres no... Però si tu ho vols fer, fas. I hi havia un company, que és l'amic meu, és un gran amic meu, i ell va dir, bueno, jo tampoc no hi creia, però t'ajudaré, vull dir, no em va deixar sol davant l'escomesa, no? I la festa major d'aquell any va ser l'any 82, no hi vam ser temps per presentar-les per la festa major. Perquè, a veure, això es va gestar entre el juny, el juliol o l'agost del 82, i no hi vam ser temps. Però, doncs, que jo també coneixia molt l'agrupació de balls populars de Vilanova, tinc grans amics a Vilanova, eh? Em van dir, veniu aquí que fem una festa aquí el 31 d'octubre i portes les dones. Doncs, collons, a Vilanova també hi havia dones, precisament. I va ser la primera vegada el 31 d'octubre de 1970 que les dones van ballar el Ball de Bastons de l'Arbós. I des de llavors, al cap d'uns quants dies, vam muntar una festa bastonera, vam convidar altres colles per fer una festa bastonera i presentar les dones aquí a l'Arbós. El mes de novembre vam presentar, vam fer una festa esplèndida amb els de la Granada, els del Vendrell i tot això. I sort de les dones, si no hi hagués hagut actuacions, que el Ball de Bastons de l'Arbós no hi hagués pogut anar. Perquè hi havia sortides, que hi havia quatre homes i més dones que homes. I en quatre homes no podem anar a ballar bastons. I sort de les dones, doncs, vam poder reeixir. Havíem arribat a fer 30 o 40 sortides l'any, eh? Vull dir, havíem arribat, el Ball de Bastons de l'Arbós va arribar a agafar una fama, a més és per la manera de picar, per la manera que ballàvem, vull dir, doncs que fotíem unes garrotades sèries, vull dir, els que no havia vist, el David Grau, tots aquesta colla, vull dir, tinc molta amistat amb ells, encara aquest any per la Festa Major van venir ell i aquell, el que estava de regidor a l'Ajuntament de Vilanova, com se diu, ara, Ros, el Tomàs Álvaro, aquest també, vull dir... No, és que és important que el món de la cultura visual i popular ens fem tots costat. Hem de defensar els orígens de les nostres danses, els nostres balls. Tot i que sempre n'hi ha que diuen, no, és que nosaltres som més antics que tu. Te'n va fa. Això és un mal que s'hauria de desterrar dintre les colles i dintre els grups. Jo soc de l'any tal, i què? Però tu hi ets aquí. Doncs ja està, és l'important. Vull dir, hi ha hagut colles que s'han perdut, colles que s'han anat renovant. Oh, és que si no sé què, no tirareu endavant. No, senyor, vull dir, hem d'anar tots a una. I dintre la coordinadora, com estava la coordinadora, és el que jo volia, que el món bastoner estigués unit. I hi havia les divergències, perquè jo me'n recordo que hi havia trobades que havien fet a Gelida, per exemple, que dues colles de Gelida quasi van arribar a fotre esgarrotades els uns als altres, vull dir... aquelles rivalitats que hi ha, vull dir, que si després en una altra reunió a Vilanova les colles que eren pures del ball de bastons se les tenien contra els esbarts perquè els esbarts els hi copiaven els balls, i clar, llavors ens deien, oh, els que els de Vilanova van ser un dels més perjudicats, perquè la pavana, la boja, doncs tot això, els esbarts ballaven aquests balls, i clar, jo ho comprenc, i feia, a veure,
feia costat jo, i he fet sempre costat amb els de Vilanova, perquè jo crec que la funció dels esbarts, i l'esbart és recollir unes danses, però si les danses són vives, no les hauries de ballar, tenen un context i tenen una història dintre aquesta població, no? Ara que dius això, aquesta dicotomia de les danses en general i les danses vives, això ho vam treballar en el segon congrés. No sé si el primer o el segon congrés segon... de dansa. Sí, jo hi era i vaig presentar alguna comunicació i alguna cosa i tot això. Jo vaig forçar que hi posessin un àmbit de danses vives. Sí, sí senyor. Sí, són el segon congrés. Sí senyor. Potser sí que era el segon congrés. No, no, és que jo en aquest segon congrés em vaig posar amb els que jo coneixia. Jo parlo de l'any 80 encara, eh? Sí, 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 sí. Podria ser el 88, això. No sí, sí. Jo em vaig posar amb els gegants, em vaig posar dintre l'àmbit de gegants, a dintre l'àmbit dels castells i dintre l'àmbit dels bastons, perquè coses que jo coneixia, perquè ja et dic, van passats meus que havien portat gegants, havien fet castells, havien fet diables, i al Vall de Foc també hi vaig entrar, o sigui, jo anava a les reunions, quan hi havia alguna reunió que em passaven informació d'algun congrés, doncs jo anava cap allà a aprendre, a veure què deien, vull dir, perquè és que si tu vols estar en aquest món i vols... has de veure què diuen els altres. Has de fer com els japonesos que fan, que se'n van amb un puesto, amb una màquina de fer fotos i ho copien tot. No cal que copiïs, però... Això és el que passava amb els bastons. En el... Vale. Però jo trobo molt bé que tu vagis allà i vegis el que fan, per tu intentar millorar la teva... I vaig tenir la gran sort, de que quan estava fent aquell llibre, vaig començar el llibre de Vall de Bastons de l'Arbós, vaig començar l'any 82 a tombar per tot, vaig estar tombant per tot Catalunya, els arxius a tot arreu, remenant, ja em coneixien, jo entrava als puestos, ja em coneixien. I quan vaig aquell llibre, vaig estar de sort de que jo anava bastant a Barcelona, i quan va arribar l'arxiu que estava a Suïssa, l'arxiu Patxot, l'obra del cançoner, va arribar i llavors la van microfilmar allà al departament, no? I em, si es va trucar el senyor Antoni Anguelo, em va trucar i em van dir, Robert, que tenim alguna cosa que et pot ser interessant. Jo de seguida, cap a Barcelona. Diu, mira, hi ha això de l'Arbós. Hosti, doncs em van fallar amb una màquina que tenien, i rum, doncs anar documentant totes les danses que estaven recollides de l'Arbós pel Ricard Domingo a principis del segle XX. El Ricard Domingo va ser una persona músic, va fer moltes sardanes i ballets, tenia una orquestra que es deia... No me'n recordo, la memòria. I doncs aquest home ho va recollir i sentia tocar, ell doncs que era músic i sabia això, dels grallers i dels músics, i balls que es tocaven ja, o sigui, recollides des del segle passat, del segle XIX, no? Amb variants, vaig veure que hi havia variants del que va recollir aquest home, el que es ballava abans, a el que s'estava ballant ara. Perquè la dificultat o la gràcia amb la transmissió oral és que sempre et deixes una casa on recuperes una altra. O sigui, sempre et deixes un llençol que et caigui per un puesto altre. I doncs que la majoria de grallers que havien... Nosaltres sempre ballàvem en gralla, tocaven d'orella, doncs a vegades aquell sabia la melodia d'una manera, venia aquí, nosaltres vèiem que hi havia d'allò, no, això va així, però és igual. O no la sabia, te li cantaves i de seguida aquell graller, que eren, en devien de ser molt llestos per grans instrumentistes, perquè tu venia el merenguet, o et venia el guenyo, i venien aquests, deies, a veure, com fa això? Ta-ta-ta-ta-ta, feia ta-ta-ta-ta, sí, feia tres o quatre vegades, ja està, ja l'havia agafada. La sort que vam tenir nosaltres va ser que quan l'any 76, em sembla, no sé com, vam localitzar Jaume Vidal, que li deien el carboner, i els seus detractors li deien el submarino malvado, i havia tingut alguna enganxada amb algú de Vilanova per lo del submarino malvado. Sí, sí, no li agradava que li digués. Però jo, doncs que jo ho havia sentit, i a veure, jo, el que parlava abans, jo he entrat en molts puestos, jo estic aquí, i pam, jo com si no hi fos, estic allà com un ombra, no?, i sento coses, vull dir, l'antena, i bueno, quan acorda, Déu, una miqueta de respecte. I aquest home, el seu poble, doncs tampoc no era gaire ben vist, perquè era un home que tenia, es veu, un caràcter una miqueta punyent i tot això, i cony, com nosaltres li vam venir a buscar, de seguida, hòstia, a nosaltres ens va fer diverses melodies, ens va portar sempre perfectament, no ens va voler cobrar mai res, o sigui, quan l'anàvem a buscar, el portàvem per Nadal, li fotíem una cistella de Nadal, vull dir, l'home ens va, el secret de fer les gralles que ell havia après del ros marrugat d'aquí a l'Arbós, amb ell li va ensenyar un graller antic d'aquí a l'Arbós a fer gralles, i ell ho va... aprendre, va millorar, va perfeccionar el món de les inxes. Ah, fer canyes, De les canyes.
I llavors ell va ensenyar també amb altres grallers a fer-se les inxes, o sigui, les inxa plana, la inxa la plana, no de tenora, sinó perquè molt, hi havia grallers que tocaven la inxa de tenora. Doncs aquest home per nosaltres va ser una bellíssima persona. Després, més endavant, amb el que passen les coses, doncs suposo que devien dir, hòstia, potser en aquest home li han fet un gramassa. I li van fer els homenatges, o li van fer els reconeixements que li calia, perquè aquell home s'ho mereixia. Era, tot i que tenia el seu caràcter, a nosaltres ens explicava moltes coses, ens feia obrir moltes coses. Nosaltres, doncs, que sempre teníem ganes d'aprendre i sempre teníem ganes de... Doncs ens anava molt bé. A més, ens havia tret de problemes, perquè, doncs, que teníem moltes actuacions, doncs, amb ell anava bé qualsevol actuació. Vull dir, i gràcies a ell, doncs, vam poder... a més, tocava molt bé la gralla. O sigui, era un virtuós de l'instrument. Era músic, era un virtuós de l'instrument. I després va muntar les gralles del Baix Penedès, va muntar tota una sèrie de... I se li va donar el reconeixement. I això és una de les coses que a mi m'ha agradat sempre. Per això, quan he dit abans, com és en tants puestos? Has estat en tants puestos. I he estat en tants puestos perquè jo no vull que em facin reconeixements. O sigui, jo tinc un puesto i la que veig que jo he acabat de fer la feina, me'n vaig. O sigui, que faci, un altre faci l'altra feina. Vull dir, no cal. Perquè, i de què serveix això? Jo com veig que, potser marxo d'estudis, que els ajuntaments donen noms de persones a carrers i places, penso que estan bojos. A veure, i quan normalment els hi donen, aquella persona ja és morta. A veure, tenim tantes coses a la natura, de noms macos, que estem aquí al Penedès, podem varietats de vins, vegetals, com hem de començar a donar noms? A veure, li preguntes a qualsevol nano de l'institut que tingui ja un estudi. Què era el rei Pere II o el rei Pere I? Què era el Ricard Domingo? Què era el Berenguer de Mas d'Ovelles? Si vols, jo sempre dic el mateix, si vols fotrem una enquesta, comencem a preguntar noms de carrers de Guilherme, a veure que em diguin qui són aquestes persones, quantes persones em contesten. No és més maco posar carrer del Cabernet, carrer del Merlot, m'entens? Carrer del Xarel·lo, autòctones, Farigola, Romaní... Vull dir, una pila de noms, vull dir, no ens els acabarem, de la cadernera, de quals, ocells, animals, però noi, l'espècie humana, no sé què volem fer amb donar noms d'aquestes coses de persones, no? Abans d'entrar com a bastoner ja havies entrat amb el tema de Setmana Santa. Sí, bueno, a veure, jo quan vaig fer la comunió, els anys 60, en l'any 52, sí, el 60, tenia 7 anys, vaig entrar d'escolar. I a mi sempre m'agrada... Bueno, són aquelles coses que dius, bueno, la meva mare era una persona molt devota, vull dir... sempre veieu que tinc un Sant Crist allà, vull dir... Aquí ja també veieu coses de la creu, dels dolors... Vull dir... No m'ha fet mal. Quan he tingut necessitat, doncs m'hi han recordat que dic jo que és el meu jefe, i bueno... Doncs, bueno, l'any 69, aquí a l'Arbós, hi ha un cos de portants, és antiquíssim el de l'Arbós. O sigui, tinc documentat que pot ser del segle XVII. Vale? Que passa que coses escrites, a vegades no... Però, bueno, buscant papers i parlant amb altres cossos de portants, i tinc un amic que és el Jordi Bertran, que ara va fer un treball de la Germandat de la Puríssima Sang de Tarragona, perquè en l'últim congrés que es va fer a la Selva del Camp vaig poder parlar amb ell, va fer un llibre de la Germandat de la Puríssima Sang, i aquest és amic meu, i li vaig parlar, diu, no, segur que l'Arbós, perquè l'Arbós, doncs, que havia estat una vila real important, l'Arbós era un puesto important, abans que el Vendrell i que moltes vegades abans que Vilafranca, perquè el senyor Beguer de Vilafranca, aquí a l'Arbós, no podia passar de la Riera de Marmellà, o sigui, aixecaven, els sometents aixecaven la vara i li deien, tu cap a casa teva i nosaltres aquí. I anàvem així, no? Vull dir, era bastant la gent del poble. Doncs l'any 69 vaig començar a portar el Sant Crist. Podia semblar que un home, una cosa d'aquelles que uns 60 i pico de quilos, però ho portava bé, vull dir, estava, doncs era més jove, i encara ho soc ara, encara soc entre el cos de portants. Jo crec que dintre el cos de portants, clar, és un relleu, la gent arriba un moment que es va canvia per les coses de la seva vida. Com el porteu aquí l'Arbós, el Sant Crist? Equilibri? Sí, equilibri, no. Sí, portem la cassoleta aquí. Sobre la cassoleta hi ha equilibri. La cassoleta sobre la collonada, que t'apreti la cassoleta a la collonada, i si tens panxa, millor, perquè llavors s'arrepenja aquí. La gent, ha vingut gent a provar-ho,
prims i secs i forts, i no ho han fet. Vull dir, a veure, jo crec que s'han donat de baixa abans. Jo crec que una miqueta de constància no ha caigut mai. No, Sant Crist, imagina't que han passat coses en aquest Sant Crist, ventades, pluges, de tot, i no ha caigut mai. A vegades veus que balla amunt i avall, i sembla que caigui, però no cau. El quatre l'aguanta, vale? Part del que està baix. Doncs el que deia, clar, a mesura que allò la gent anava marxant, jo, doncs que aviat, doncs, m'agrada aquestes coses, no sé si vaig al davant o vaig al darrere, però crec que algú altre ha de fer coses, perquè si no, agafes un moment que agafes la rutina, i fèiem això, però bueno, s'ha d'anar innovant, perquè he dit abans, jo tombo molt i veig coses, i intento les coses que em semblen positives, poder-les portar aquí a l'arbós, no? I van dir, bueno, la millor manera, doncs, quan acabem la trobada o d'això, anem a fer un arròs sota el pont de ferro, i ens ajuntàvem amb la família i anàvem a fer un arròs, pagant cadascú el seu, no? Vull dir, pagàvem de la butxaca, fèiem un arròs, o després quan es va restaurar l'ermita de la Llaconeta, ens anàvem a la Llaconeta, les coses apurant, o sigui, fer coses, i després també, per poder fer coses i iniciatives que vam fer durant una sèrie d'anys, fèiem loteria, I amb loteria de Nadal veníem participacions i fèiem uns quants calés, no? Per poder fer activitats que hem fet aquí a l'Arbós, com ara la restauració del Sant Crist, la restauració, com vam fer la recuperació de la Mare dels Dolors, la rehabilitació dels passos del Via Crucis, posar els agafadors perquè la gent gran pugui pujar, perquè per entrar a cada altar hi ha un graó, i a vegades tenen un agafador per poder pujar a l'altar aquell, a veure l'altar, i posar unes plaques amb la imatge de l'altar perquè cada persona sàpiga aquí quina vocació està aquell altar, perquè això hi va haver una persona que va posar, que estava dintre el Consell Parroquial, que va fer uns lletreros de color blanc amb el nom de la d'allò, doncs clar, enganxat amb pegamento allà a la d'allò. Però tot això, llavors nosaltres vam... Els cossos de portants hem anat fent coses, no? Posar la il·luminació a la torre de les matraques, aquí en diem patraques, aquí de les matraques en diem patraques, tota la vida havia sentit les patraques, i doncs quan vivia al carrer Major... Se sentia la patraca, sentia toca, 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 aquesta cadència de les fustes picant amb les planxes de fusta, taca, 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 que de fet aquestes matraques o patraques les va regalar el Carles Mas, que havia estat alcalde de l'Arbós als anys 50, doncs n'hi havia hagut, però amb la guerra es va cremar tot, és una llàstima. Doncs nosaltres, el recuperau, també hi havia una placa que deia donació de l'alcalde Carles Mas l'any, no me'n recordo exacte, va ser l'any 58, i nosaltres vam posar una placa al costat restaurada pel Germantat de la Puríssima Sang, Cos de Portants, tal fetge. Aquell aparato, des de dalt, uns 20 i pico de metres d'alçada, amb cordes, baixant-lo per la finestra avall, i uns pujals amunt. Vull dir que... Bueno, hi havia una... Allà, quan vam anar a restaurar allò, hi havia més cagarada de colom, allà que... Bueno, vam respirar cagarada de colom una pila de dies, eh? Bueno, ara ja no hi van els coloms, perquè van posar unes reixes, l'Iglésia va fer posar un filat, i ara no hi entren, però bueno, allà hi havia hagut òlibres allà, jo me'n recordo de petit, jo dels que vivia al carrer me sentia les òlibres, havíem viscut òlibres, llavors, doncs que l'òliba, doncs que era un ocell de nit, es considerava de mal averany, les anaven a caçar, les anaven a matar, quan és un animal beneficiós per l'humanitat. Però aquelles creences que han transmès qui sap qui, doncs l'òliba en aquell un color blanc crema, amb aquells ulls així, que giraven el cap quasi 360 graus, i això feia por, no? I, bueno, vam tot una pila de coses. Amb els portants del Sant Crist, quan vam tenir restaurat això, jo havia vist que aquí hi havia hagut una cofradia dels Dolors, van voler els portants del Sant Crist, doncs, recuperar aquesta cofradia. Vaig parlar amb una sèrie de dones, van estar d'acord, els portants del Sant Crist, doncs, vam fer una recapta, a veure, buscar calés per tot arreu, l'Ajuntament, entitats bancàries, tot això, i vam recuperar la cofradia dels Dolors. Jo, quadro aquest d'aquí, la cofradia dels Dolors, vam fer una festa i tot això, no?
I llavors, aquella imatge, que hi havia una imatge de la Mare de Déu dels Dolors, també després de la guerra, molt maca, una talla tota de fusta, estava molt corcada. Es van contactar amb una restauradora, però tenia el títol de restaurador i tot això, i aquella restauradora, doncs, ens va arreglar la imatge perfecta. I quan li vam explicar que el que havia fet jo amb el Sant Crist, abans que el havia anat a restaurar, l'havia agafat, l'havia amb el vistiplau de sempre el capellà, o sigui, entrava a l'Iglésia, havia agafat el Sant Crist, l'havia estès a terra, l'havia desacollat, l'havia agafat el Sant Crist, l'havia posat a sobre un altar i amb aigua i sabó l'havia netejat, doncs aquella mossa es fotia els... Dic, però és que aquell Sant Crist, les dones que netegen l'Iglésia li treien la pols, però tothom sap que com vas a fer un petó al Sant Crist o que sigui, t'amorres allà al Sant Crist, la toques, o sigui, i a la banda de baix dels genolls en avall estava, i aquesta va ser la primera vegada. La segona vegada, doncs, ja la va també restaurar ella, el Sant Crist, i vam recuperar la Mare dels Dolors. I ara hi ha una cofradia, i amb socis, vull dir, una festa molt maca. Es fa una festa, vam recuperar, perdó, perquè els anys 68 es va perdre, segons disposició del Vaticà, els anys, al finals dels 60-70, van dir, s'han acabat les professions pel carrer. I aquí a l'Arbós, hi havia puestos que no les van acabar del tot. Hi va haver alguna localitat que no les van acabar del tot. Però aquí sí, aquí van dir, s'ha acabat. Van dir, home, doncs vam tenir un capellà que estava més o menys en sintonia i va dir, vinga, va, recuperarem la professó de Setmana Santa. I sí, sí. I al cap, i l'any següent, de recuperar com els dos, jo, doncs, que havia, a través dels treballs de recerca que he fet, havia vist que aquí a l'Arbós hi havien hagut uns armats. A més, un dia tombant per dalt les golfes, per dalt de tot, del campanar, que són uns puestos que hi ha molta runa, perquè també hi havia hagut coloms allà, doncs vaig veure que hi havia unes restes de ferro. I amb el meu fill, amb l'Arnau, que té un fill que es diu Arnau, vaig anar al previsor del capellà, vam agafar una escala d'aquestes, d'allò, vam baixar en un puesto i remenant tota aquella... van començar a sortir restes dels vestuaris dels armats que hi havien hagut a l'Arbós. Van començar a sortir restes. Desenc, o sigui, xapa desenc, amb les argot, o sigui, molt poca cosa, Però van sortir coses, vull dir, i ho vaig també tot documentar i tot això, no? Ho tinc guardat, ho tinc jo, perquè és que... sé que així no es perdrà. Jo el dia que no hi sigui, ho donaré en un arxiu, en algun museu, en algun altre, perquè aquí a l'Arbós hi va haver un capellà que es deia mossèn Josep Torres. El seu dia va fer una recerca per totes les cases del poble perquè volia fer un museu. I a la rectoria té un engabadal de... i està allà. I després també en tenia coses, arades i coses, quadros i coses, els tenia a l'Iglésia, amb un quartet que hi ha a l'Iglésia pujant les escales que et dava el campanar. I d'allà jo sé que algú va fer... doncs que aquestes coses, que és a casa de tots, no hi ha amo. I vaig dir, no, doncs això, ja que és una cosa d'aquí, jo ho tinc, ho documento, ho dic, però qui vulgui està aquí. I llavors vaig també, durant una temporada, em vaig dedicar a anar a veure els pobles que tenien armats, a veure com eren, què feien, què tocaven, o sigui, sempre quan he intentat fer una cosa de recuperació o rehabilitació, m'he anat a documentar, i ha estat el temps que faci falta. Amb la professora de Setmana Santa hi va haver, doncs que aquí a l'Arbós hi va haver uns anys que no hi era, havia tombat per tot Espanya, fotografiant, perquè no tenia càmera de filmar, les cofradies de Setmana Santa que hi havia, com anaven vestides, els atuells que portaven, les banderes, els estendards, les imatges... Vaig estar una pila d'anys tombant on hi havia professons de Setmana Santa, o sigui, tot això, no? I a la recuperació dels armats vaig dir, hòstia, com ho farem, això? Perquè, esclar, valia calés, perquè vaig anar a parlar amb un llauner de Girona, que és el Ramon Boix. És el que ha fet els armats de tot Catalunya. I... els armats... versió peplum, diguéssim. Sí. Perquè, esclar, jo no sabia com anaven els de l'Arbós. Versió historicista, per dir-ho. Sí, jo no ho sabia. No sabia com... n'hi ha que portaven aquella visera que van així... Clar, els pobles que han tingut documentació i han trobat vestuari d'això, sí que és interessant continuar amb el que has trobat, perquè l'Arbós s'havia perdut tot. Fora d'algunes referències escrites que hi havien hagut, el Creu i Aixada o la Badalota dels primers anys del segle XX, que parlava d'uns joves avillats de romans, de soldats romans, que feien guàrdia al monument i al Sant Crist, poca cosa més. I referències del segle passat que l'Ajuntament havia pagat uns vestuaris de romans pel jovent per les funcions de Setmana Santa. No? Res més.
clar, al trobar aquestes d'això, clar, jo, amb aquelles poques restes que vaig trobar, manguitos, aquells manguitos que portaven aquí, que portaven... Anaven vestits com si diguéssim d'una armadura de l'edat mitjaval, més o menys. I vaig dir, bueno, dic, doncs, vaig a veure com fan els altres, i al anar veient com va bé, dic, bueno, doncs vaig d'anar de cara aquí. I, bueno, doncs que sabia que Aguilar Bosch, doncs, havia estat president del futbol, el color negre i groc era una divisa de l'Arbós, doncs vaig dir, bueno, els farem de llautó durat i vellut, i els vestits negres, o sigui, i tenim un vestuari que quan hem anat a les trobades és espectacular pel colorido, perquè veus el llautó brillant durat i aquelles capes de vellut negre i això, i uns, no? O sigui, tenim un vestuari, cada poble li agrada el seu vestuari, però nosaltres ho veiem, perquè fem la desfilada sense, hosti, que van macos aquests, hosti, aquí. O sigui, nosaltres, llavors t'infles, vull dir, aquella, ja sé que aquella carcassa que portem no fa donar, però vull dir, tu t'infles, vull dir, sembla que... Vull dir, i ens vam recuperar. Has armat també? Sí, sí, jo sóc el capità Manaia. Capità Manaia. Manaia és on dieu? El capità és el capità Manaia. L'altre són armats, són llancers. Clar, què vaig fer jo? En qui tenia que anar a veure? Perquè això ens costava 1.000 i pico d'euros cada traje, eh? Vull dir, això té que pagar nosaltres. Clar, perquè val calés, això. Els portants del Sant Crist, doncs que jo era també el president dels portants del Sant Crist, encara ho soc i tot això, aquí no em deixen marxar perquè no hi ha ningú més. I vaig intentar recuperar això, intentar fer una semblança amb els vestuaris, que hi ha alguna colla encara a Catalunya que va de l'època del segle XVI-XVII amb el vestuari, o fer una restauració o reconstrucció de la majoria de colles d'armats que hi havia a l'època, l'any 80-81. Doncs que era una cosa que jo me lo guiso, me lo como, vaig dir, doncs, ho farem. Ja que, com tenia que anar? Llavors jo anar amb un llauner, perquè havia anat a Vic, que hi havia un altre llauner a Vic, i el llauner d'allò... Què faig? I vaig preguntar i em van dir, era picar en ferro fred i no tenir seguretat de que la cosa hagués anat bé o hagués malament. Clar, els altres llauners ja tenien els seus motllos, tenien les seves formes, vull dir, no havien de crear res, vull dir, més o menys adequar les peces que tenien, perquè a l'última hora tenen les peces, les van soldant, les van fotent i ja està. I el Ramon Boix amb nosaltres es va portar molt bé, vull dir, com he dit abans, els portants del Sant Crist van muntar, abans era bastant costum de fer una tòmbola per recaptar calés, en aquest cas van fer una tòmbola per recaptar calés per la recuperació dels dolors i pels vestits dels armats. Clar, pels vestits dels armats només en vam tenir per 6 vestits, o per 4, o per 5, o sigui, clar, llavors els altres, bueno, això s'ha d'arreglar d'una manera, perquè el ferro sol venia, valia 1.000 i pico d'euros, i la roba valia quasi 400 euros per persona, sabates, mitjons... Jo per la roba coneixia a Barcelona una botiga de roba que es deia Vila i Casals, em sembla que era, que estava a la Via Laietana, i clar, vaig anar allà i no vaig demanar el més barat que vaig veure, sinó vaig demanar el que a mi m'agradava, i resulta que el que a mi m'agradava era roba bona. I el vellut era un vellut de primera, un vellut que encara avui dia, després de tants anys que sortim i ens hem mullat i tot això, encara llueix, o sigui, un vellut bo. Bueno, doncs, amb aquestes premisses, què vaig haver de fer? Vaig haver d'anar a veure amb persones de Aguilar Bosch, amics, coneguts, que tinguessin possibles, que es poguessin costejar el vestuari, perquè se'l tenia que pescar, se'l tenia que pagar fora dels que hi havia, doncs que amb 4 o 5 no feia res, teníem que fer-ho. I sí, sí, i així ho vam fer, o sigui, els armats es van pagar la seva aportació, o sigui, el vestit, la roba, se van pagar 300 o 400 euros, que és seva particular, la roba és de cadascú. Llavors, les armadures, amb les subvencions que rebíem i les coses que fèiem, anàvem pagant armadura nova, casco nou, llança nova, peto nou i tot això. L'únic que la meva armadura, la meva, és meva, perquè la vaig pagar tot allò. O sigui, la meva, vull que no vaig dir no. Ja que jo sóc el capità Manaia, doncs això és meu, jo ho tinc guardat a baix. Les altres armadures estan a l'església, tenim un local, però aquesta, doncs, que és meva, és meu. Casco, les espases, tot és meu. I això era una manera de no inflar el pressupost dels allà. I, bueno, doncs vaig anar a veure aquesta gent. Un altre que vaig veure és el meu fill, clar. Quan no vaig trobar més gent per poder d'allò, clar, no érem prous, i li vaig dir amb el meu fill també.
Paga el pare, és que hi farem. Però bueno, vaig arrossegar el meu fill, encara ho és armat el meu fill, eh? O sigui, i així vam anar més o menys renovant i fent coses, un dia fem l'estandard, un altre dia fem timbals, un altre dia músics, el vestit dels músics, vull dir, mica en mica, amb les subvencions que rebem, doncs hem d'anar fent aquestes cosetes. Passem de tema? Sí, sí. A part dels trabucaires, i després anem cap a la pedra seca. Passem pels trabucaires, sí, doncs, que és més curt. No, bueno, explica'ns això del... I al final també podem fer reflexions, sí, generals. Explica'ns, no? Això del somatent i dels trabucaires. Sí, sí. Doncs, a veure, perquè ara ho tinc allà dintre l'ordinador, però si busqueu a Wikipedia, veureu que el somatent és del segle XII-XIII, hi havia somatents aquí, el cos de somatent. So, que so emet, o sigui, ve de la paraula emetre so. Vull dir, i era com si diguéssim la milícia popular del rei, dels pobles, i que llavors, doncs, que hi havia, i era Vila Real, doncs aquí hi havia un sometent important. A més, ja dic, al segle de XVIII-XIX, doncs aquí hi havia hagut un l'Arbós era una plaça. Mira, tinc les esquadres de Catalunya, veus? Sí. Mossos, sí. Que també hi havia Mossos d'Esquadra aquí. O sigui que era una vila, hi havia uns sometents importants. Aquesta és la medalla dels sometents. La medalla que hi ha la bandera espanyola aquí, d'Alfonso, sí, XIII. Sí. Aquesta aquí. Doncs, vull dir, amb això de la història de l'Arbós, el sometent arbossenc, era infranquejable, o sigui, que quan, depenia de la vegueria de Vilafranca, però el veguer, quan tenia algú que dilucidar o tenia problemes amb l'alcalde de l'Arbós, no hi havia res a fer. O sigui, l'alcalde de l'Arbós aixecava la vara estesa i tu no passes de la riera de Marmellà, enviava el sometent cap allà, i el de Vilafranca cap a queixar-se amb el rei a Barcelona. Que el de l'Arbós no em deixi d'això, que sóc el veguer, que jo tinc... I el del rei li deia, el de l'Arbós deixa'l estar. Ja s'ho farà. O sigui, seríem una vila rara. Vull dir, bueno, doncs, resultes de tot això, jo, doncs, que havia plegat l'any 2001, vaig plegar de ballar Vall de Bastons a l'Arbós, i el 2008 de la coordinadora de Vall de Bastons de Catalunya, a principis d'any, ja feia una temporada que em barrinava pel cap de que el patrimoni arbossenc, el patrimoni de la cultura tradicional i popular, anava una miqueta coixa. Es havia creat el garot, o sigui que el garot és un animal en forma de ruc, creien el garó, vull dir, els diables havien fet el drac, vull dir, els geganters en aquella època cada any treien un ninot feien un cap gros, o sigui, hi havia els quatre cap, nanos, que eren els nanos tradicionals, que són quatre que els havia fet la Ingenio als anys 40 del segle passat, i van dir, ara volem, com hi havia altres pobles, Terrassa era un d'ells, Vilafranca també era uns altres, que amb personatges que semblaven il·lustres o cèlebres o d'això, els farem cap grossos, vale. Van començar a fer una parella de capgrossos, els geganters, sempre sota l'iniciativa del grup de geganters de l'Arbós. Van fer una parella de l'Esbar d'en Saire, el tercer em sembla que va ser un diable, Jean-Pierre el diable, em sembla que després va venir aquest, el que és un bastoner, que sóc jo. Quan van venir els geganters em van dir, Robert, jo ja no era, l'any 2006, jo ja no era dels bastons. Dic, no, home, no, hi havia l'amic meu, aquest amic que m'havia apoyat sempre, dic, collons, feu-li amb ell, que a més, jo vaig entrar al 70 i ell va entrar al 69, o sigui que representa, però ja no hi érem, o sigui, ja no hi havíem. I diu, no, diu, has de ser tu, diu, perquè el Vall de Bastons de l'Arbós, els que manaven a llavors, van dir que tenies que ser tu. Dic, cony. Diu, però en una unanimitat volen que siguis tu el cap gros de l'Arbós. Dic, hòstia, no foteu, ja, cap gros. Bueno, es va acabar així, i em van fer cap gros. Després han fet els castellers, vull dir, han fet... I l'últim van fer, l'any passat, van fer els gegants. O sigui, el cap de colla dels gegants també és un cap gros, o sigui, ara una colla de cap grossos, no? I, bueno, i això que deia, em van fer cap gros. Però jo ja barrinava de que havia llegit que l'Arbós, al segle XVIII, el 1770 concretament, i gràcies a les notes històriques de mossèn Gaietà Vilaplana, quan van inaugurar la Capella del Santíssim el gener d'aquest any, del 1770, van sortir una sèrie de danses pròpies de la vila, en parla, de l'esquena, en Vall de Bastons, de diables, no en parla, o sigui que hi ha molts anys que els diables deien, d'aquí l'Arbós, que el seu allò eren del 1770, però
com a Vall de Diables, no en parla. Només una cosa que parla, que van tirar unes rodes de foc a la Rambla. Però no parla com un ball estructurat. Després ja s'ha anat veient de que l'estructura actual del Vall de Diables és del segle XIX, més o menys, per el que han fet els estudiosos, no? Doncs jo veia que hi havia valls, que eren Vall de Sant Francesc de Paula, Vall de Santa Fe, Vall de la Rosaura, altres tipus de valls, i aquests valls eren com actes sacramentals, com una mena d'escenes teatrals, i empleaven armes de foc, o sigui, escopetes o el que tenien allà llavors. Vall de Serrallonga, vull dir, totes aquestes coses que són de l'època d'aquesta, el 1700, 1800. Aquí parla de que aquí hi havia hagut aquestes dues danses, tampoc no parla com anaven, però clar, mirant altres puestos que les tenien, veia com estaven estructurades i el que hi havia, no? Dic, doncs a l'Arbós hi ha d'haver unes danses, o sigui, un grup que porti d'allò. Però què tenia que fer? Ah, dius, molt bé, com ho farem? Doncs primer, per tenir arma de foc has de tenir llicència d'armes. T'has de treure llicència d'armes, ni que sigui un trabuc o una espingarda, has de tenir llicència d'armes. Què vaig tenir que dir? Bueno, també haig d'anar a veure gent que s'ho puguin pagar, perquè un trabuc del vestuari se l'ha de pagar tu. Cadascú s'ha tingut que pagar el seu. La roba, tot el tinglado, o sigui, necessita gent amb possibles per poder... Vaig trobar també, el que em faltava també vaig posar el meu fill, normal, sempre m'ha acompanyat tot arreu. Bueno, la meva filla també m'ha fet sempre el que jo... O sigui, ella ha fet dintre el seu tarannà, ha ballat bastons, ha ballat pastorets, ha tocat la gralla, vull dir, ha portat els caps grossos, o sigui que aquí aquesta família, dintre el món de la cultura nacional i popular, estem bastant involucrats, no? I bueno, i llavors, què vaig fer? Havia anat ja per molts puestos que hi havia trabucaires i veia com anaven vestits. Vaig dir, bueno, hem d'anar amb una armilla, amb una barretina, una faixa, uns pantalons, unes mitges i unes espardenyes. I mica en mica vaig arribar-me cap allà baix on fan les festes de moros i cristians, a veure com anaven, els trabucs com eren, les polvoreres, o sigui, agafar informació, no? A veure què costava, com se feia i tot això. I vaig dir, bueno, doncs que portava una sèrie de temps barrinant-ho, doncs vaig dir, hòstia, ho podia estrenar l'any 2008, que es fa el 200 aniversari de la presa de l'Arbós per les tropes franceses del general Chabran, que va tenir lloc el 9 i el 10 de juny de 1808. I sí, vaig posar de seguida en contacte amb aquesta gent, dic, hem d'accelerar-ho perquè això ja era passada la festa major, hem d'estrenar per la Fira de Santa Llúcia, que és una data important, la Fira de Santa Llúcia, que també està documentada el 1200, al segle XIII, no? I sí, vam fer l'estrena a la Fira de Santa Llúcia del 2008 i vam fer entrar aquests actes dintre la commemoració del 200 aniversari de la presa. Ja veus, aquí els catalans, les derrotes les celebrem, igual que 1714, doncs aquí a l'Arbós celebrem el 1800, que ens van, els francesos ens van passar per sobre, Som capgrossos vesells, digue-li com vulguis. I sí, i aquest any, 2022, recuperem, volem celebrar que es vam estrenar per la fira i tornarem a sortir per la fira. Els trabucaires només sortien per la festa major i aquest any anàvem a les trobades de trabucaires, això sí, i tornem a sortir amb l'altre. I ja l'havien entès que el 2015 hi havia altres colles de trabucaires que tenien dones. Doncs aquí vam dir, bueno, hem de tenir dones. Vam buscar dones, que la majoria eren dones dels que eren trabucaires, la majoria famílies, i des del 2015 cap aquí també tenim dones. O sigui que hem tancat el segle, tot queda en família, però hem tancat el segle. I els trabucaires va així. Es va voler crear com si fos un homenatge als antics sometents arbossencs que tant de, que siguéssim, glòria o desgràcia van fer a la vila de l'Arbós. I vam fer l'estrena per la Fira de Santa Llúcia i es vam anar a presentar a la Giralda de l'Arbós. Jo coneixia el Manel Camino, que és el propietari que va fer una restauració de la Giralda, va gastar molts calés, va fer una bellíssima persona, el senyor Manel Camino, i em va dir, Robert, cuenta con lo que quieras. O sigui, ens va deixar les instal·lacions, les habitacions es van canviar, vull dir, el senyor Manel Camino és un benefactor importantíssim, per l'Arbós, per la restauració que ha fet de la Giralda i tot això, però també el tracte que tens amb ell és una persona planera, i gràcies a ell li dono les gràcies d'aquesta manera, no? Bueno, la teva última
Bueno, no hi ha per què ens parli del que fas tu, sinó del que has vist, que has vist molt de mi. Sí. Del món aquest de la pedra seca. A veure, jo ja, no sé si he comentat o no he comentat, la meva mare era de Mas Llorenç. I va venir a viure aquí a l'Arbós i es va casar amb el meu pare. I, clar, els estius, la meva mare, doncs, que era comadrona, i el meu pare tenien feina, doncs, i tot i que teníem la iaia Modesta, que era una persona que, aquesta dona, gràcies a aquesta dona, jo me'n recordo moltes de les coses que m'explicava, dites, història, perquè ella, mentre feia puntes, era una gran puntaire, mentre feia puntes, ella m'explicava coses, cantava cançons i tot això, no? La llàstima és que jo, quan tot això ho feia, jo no tenia ni gravadora, ni tenia res, ni... però tinc moltes coses, les tinc gravades aquí al cap, perquè de moment l'Alzheimer sembla que em respecti, tot i que el disc dur està tot completament ple, però bueno, sempre hi ha alguns queixons que encara hi cap alguna cosa, no? I encara quan hi ha alguna cosa, jo al trobar aquelles melodies que he explicat abans del Ball de Bastons, encara m'hi han recordat, perquè doncs que el seu marit era diable, en recitava els versos dels diables. Els versos del Ball de Diables me'ls recitava ella, pom, pom, de pe a pa, perquè és que la gent d'abans les coses les aprenien a força de repetir. I quan feien puntes, normalment feien puntes dues o tres o quatre dones, cantaven cançons i deien coses i cantaven, feien rotllanes i feien coses. I moltes de les coses que m'explicava la iaia, altres les hi perdudes, doncs me'n recordo, no? Doncs, bueno, jo anava a Mas Llorenç amb ma germana, ens portaven cap allà dalt i estàvem uns quants dies allà a la Mas Llorenç. Clar, l'avi Ramon, doncs un pagès, tenia un carro, anava cap a la vinya amb carro, bueno, i allà en aquella vinya, a part dels marges que hi havia una barraca molt gran, una barraca, i al costat hi havia una cisterna. Clar, petits, cap allà dintre, la barraca fosca, vull dir, per unes pedres que no estan lligades amb res, tot s'aguanta, no, clar, quan ets més petit, hosti, això no caurà. I jo, què passa? I clar, fas preguntes, no? I dius, no mires el fons de la qüestió, però bueno, jugues. Amunt, avall, aquella... I tota aquesta cosa, aquí embarrinava, una barraca, que no estigués lligada. Estaves acostumada a veure les parets en ciment, amb guix, amb cals. Cony, i aquesta és com d'això. I dalt hi havia uns lliris, i m'explicaven això és perquè no em marxi la terra, o sigui... Però era petit, i totes aquelles coses van quedar amb un raconet, però ho conservava. I per aquí jo em veia de barraques, a vegades, quan anàvem. Però no hi donava importància. Fins que l'any 2000 vaig dir, bueno, no sé on havia llegit alguna cosa, el patrimoni agrari, vaig dir, bueno, tombaré per l'Arbós, recollir tot el que hi ha de la pedra seca. I em vaig dedicar durant bastants mesos, doncs marge amunt, marge avall, doncs tenia una càmera de fer fotos del que anava veient, que em semblava que era alguna cosa rústica o agrària, barraques, etc. Però què passa? No tenia GPS, no hi havia el GPS. Jo notava, aquesta l'he trobada més o menys a tal puesto, aquesta està a tal altre. Clar, abans anàvem a un puesto, el mateix que va fer el del drac verd, que posava, ells hi pintaven un drac de color verd allà a les d'allò, perquè recordar-se'n de... Clar, jo no ho tenia, això. I a vegades tornava a anar i quan tenia revelades les fotos, veia, aquesta no ha sortit bé, aquesta és fosca, aquesta és clara, aquí no es veu això. Au, torna a anar cap allà, torna a fer fotos. Clar, tenies que estar sempre supeditat a la càmera, vull dir, a veure, una càmera de fotos, vull dir, a veure, que a dintre, fer fotos a dintre la barraca era gairebé impossible, no? Perquè fosc, no traies la claror. No anava amb flas, eh? Fins que un dia, doncs, collons, van sortir això els GPS, però clar, els GPS primer anaven amb el sistema americà, hores, minuts i segons. Després va sortir un altre sistema, un sistema europeu, i ara tenim el sistema que és el RTS89, que està estandarditzat a Europa. Però bueno, el GPS, vaig comprar un GPS, vaig anar a Barcelona a la casa de la Garmin i vaig comprar un GPS, però clar, la transmissió per via satèl·lit no era prou fidedigna com hi ha avui dia. Tu estaves aquí i et posicionava la barraca 150 o 300 metres més cap allà. Vull dir, clar, tu prenies les dades, quan hi tornaves a anar un altre dia, cony, on té la barraca? Anaves allò? Estava allà. Bueno, doncs això, fins que no ho vaig tinguer, vaig documentar més de 400 elements fets en pedra, només d'aquí a l'Arbós, però bueno, els puestos hi vaig tinguer que anar, no una, sinó una infinitat de vegades. A vegades anava a un puesto perquè, clar, depèn de l'època de l'any, si hi ha molta vegetació, et pot tapar la construcció, sobretot les cisternes, els pous o aquestes coses, no? Vull dir, llavors hi anaves, el pagès havia llaurat o havia cremat la vora, llavors sortia una altra cosa. Hosti, que hi ha un pou? Que hi ha una cisterna? Vull dir,
era gratificant per mi, per deia, hòstia, una altra cosa. Les fites, jo vaig trobar un dia a l'Ajuntament que hi havia, perquè em va cridar l'arquitecte, diu, aquí hi ha una cosa d'un cens geogràfic que es va fer a l'any 14 del segle XX, perquè van fitar tot el terme de l'Arboç. Van fitar tot el terme. Van venir a l'Institut Geogràfic Cartogràfic de Madrid, va venir un geògraf, no sé qui, i llavors es posaven d'acord amb els ajuntaments veïns que hi havia... I llavors venia un responsable de l'Ajuntament de l'Arboç i un responsable, per exemple, de Castellet i la Gornal, un responsable del Vell, un responsable dels monjos. Llavors aquells aixecaven acte, perquè ell deia, perquè això ho feien de memòria tot, eh? Deien, aquesta finca és de fulano, aquesta finca és de sotano, aquí això és de l'Arboç, això és teu, de Castellet, no, perquè aquí... O sigui, tenien que donar... I de l'Arboç hi havia un besavi meu, que va ser, durant molts anys, com si diguéssim un agosil, o va ser una persona que el Josep Rovira Poc. Aquest era el de la meva mare. Era de la família dels Pallasso. Suau, es deia, Suau. Com se deia, no me'n recordo com se deia l'avi. Bueno, el besavi. Bueno, doncs aquest home coneixia tot el terme i doncs anava amb els geògrafs i anava amb el responsable de l'altre ajuntament i anàvem fitant. Clar, i vaig veure tot on hi havia les fites. I vaig voler trobar-les totes. No me'n vaig en sortir. Només he trobat una misèrima part. Perquè una fita, a l'antiguitat, el que tocava una fita, pena de mort, li tallaven el coll. No es podia tocar. Les fites, propietats, no es podien tocar. Però amb la industrialització del camp, amb l'entrada dels tractors i tot el tinglado, marges fora, fites fora, a vegades aquí un propietari comprava... Perquè abans, aquí estem, el que se'n diu el minifundi, o sigui... peces de terra de 2-3 jornals, però doncs que el camp s'ha anat deixant, gent que s'ha dedicat al camp ha comprat parcel·les d'altres, i llavors aquí un marge fora, i amb l'entrada de posar les vinyes emparrades, doncs llavors això ha sigut la mort de molt patrimoni de la pedra seca. Clar, jo feia tota aquesta feina, i el 2007, un dia a Vilafranca, veig propaganda de que hi havia una trobada de pedra seca a Sitges. I vaig pensar, cony, hi ha gent que fa coses d'això de la pedra seca, perquè jo ho desconeixia totalment, pensava. Perquè jo veia que era una cosa que no havia sentit mai a parlar de que ningú es volgués dedicar a catalogar les barraques ni els marges. Hi ha gent? I sí, vaig inscriure les jornades, i estava ple a la sala on vam fer Sitges, estava plena la sala, i vaig presentar una comunicació, esclar, del que havia fet, de les barraques de pedra seca de l'Arboç, vaig fer una comunicació de les barraques de pedra seca de l'Arboç. Barraques, en dieu? Barraques. Allà vosaltres en dieu... Molasses. Molasses. Doncs barraques. Els de Sitges també en diuen barraques, eh? També. En Vilanova en dieu molasses. I vaig contactar amb aquesta gent del Drac Verd de Sitges, eren quatre persones, llàstima que se'n va morir un, era el que feia els croquis i tot això, ara el fa el Ramon, i, bueno, amistat, no? Clar, d'aquí a allà, bueno, a més aquest home havia treballat a Vilafranca a la Cuantró i tot això, coneixíem gent afín, bueno. I el 2009 a la trobada de Mallorca, doncs, em diu, bueno, podem anar-hi junts, anem a un hotel, compartim vol, sí, i a partir d'aquell dia ells em van, com si diguéssim, afillar, el grup Drac Verd de Sitges se'n va afillar, i jo, doncs, que anava sol com un mussol, doncs, em vaig anar amb ells, molt bé, vull dir, clar, jo sóc més jove, tots tenen més de 70 o 80 anys, va, jo era el més jove, no? Però bueno, gràcies a ells, doncs, he tombat per tot Catalunya, vull dir, n'agafàvem, a vegades ens hem estat cap allà al Delta de l'Ebre, estàvem en un hotel i estàvem 3 o 4 dies cap allà baix a la recerca, perquè si havies d'anar amunt i avall cada dia, malament rai, anaves allà, a la Sénia, a Ulldecona, et quedaves allà i feies... I porto més de 1.000 construccions de pedra seca catalogades de Catalunya. Des del Pirineu fins baix al Delta de l'Ebre. O sigui, intento anar en tots els congressos de pedra seca, fins al que deia abans. La gent deu veure que estic predisposat, i un dia els de l'Agrupació per la Pedra Seca i l'Arquitectura Nacional em van dir tu has d'entrar a la Junta, perquè el tesorer volia plegar, i vaig dir, home, no, jo ja era de la Junta, però era vocal, o sigui, no feia res, jo allà... M'escoltava, anava allà, anava amb el Ramon, que és el de la pedra seca, o sigui, el màxim d'allò de la pedra seca, l'acompanyava amb Robert, que anem a la trobada a Montroig. Passava per aquí, o passava, i es trobava allà baix, pum, jo allà.
No, tu, que el Joan Roure plega de tesorer, tu que has estat a la banca aquí allà, que no has estat el tesorer. I ara estic liat en què tinc l'ado. Bueno, aquí a l'Arbós, doncs que vaig fer el llibre també del Vall de Bastons, del Vall de Bastons, de les barraques de pedra seca de l'Arbós, veus? He fet tres de llibres ja, eh? Aquest és el llibre de les barraques de pedra seca de l'Arbós, recollint totes les barraques de pedra seca, a més, doncs que hi ha la dèria ara d'anar a caminar amb bicicleta i a peu, vaig fer cinc rutes que la gent pot anar i conèixer tot el patrimoni. Després, al cap d'uns anys, vaig fer el de la pedra seca de Sant Jaume, vaig fer el llibre de les barraques de pedra seca de Sant Jaume. Primer havia fet un llibre sobre les masies de Sant Jaume, perquè el terme de Sant Jaume, almenys, hi ha moltes masies, doncs em vaig dedicar una temporada a fer un llibre de les masies. És maca aquesta d'aquí dalt. Aquest no hi és, però aquest sí, aquest me'l vaig deixar. I aquí a l'altre, i aquí a l'últim que he fet, l'any passat, el llibre de les barraques de pedra seca de Balbé. Aquí també els hi vaig fer una ruta. En aquests plànols, aquí dintre aquests llibres, a més, hi ha un plànol, veus? Amb tota la situació de les barraques i tot, tota la instrumentalització, vull dir, la gent pot, amb el llibre aquest, doncs pots anar fent. Bueno, tinc fet el de Banyeres, però el de Banyeres, quan tenia que fer, l'alcalde van trobar aquell jaciment ibèric allà a les Masies i em va dir, hòstia, Robert, que ara no tenim calés, que aquí, que allà, ho has de parar. Doncs ja no es va fer el de Banyeres. I ara, si algun dia m'ho diuen, ja veurem si tinc ganes o no tinc ganes, perquè això hi ha molta feina, perquè, bueno, és aquí, les, totes les fitxes, amb els d'allò de fotos, vull dir, tot això és un treball d'investigació i un treball de recerca, i després aquí, perquè tot això, a la impremta els hi has de portar tot ben posat, eh? Perquè si no encareix el producte. Bueno, jo he tingut una experiència molt, o sigui, una història molt dilatada dintre l'associacionisme en general, de tots els àmbits, vull dir, des del religiós, el cultural, el folclòric, he estat també a l'associació de pares, vull dir, instituts, esportius, president, i ho dic, i ben alt, de que si no hagués tingut la dona que tinc, possiblement jo estaria separat, no hi fora. Ja ens haguéssim separat. Però que he tingut que aguantar la meva dona amb el Vall de Bastons, precisament amb el Vall de Bastons, perquè la meva dona era una noia de Lleger, d'una família pagesa també, una família que no havia, com aquell que diu, que no havia sortit Lleger, un poble d'aquí Sant Jaume dels Domenys, que no havia sortit gairebé, o sigui, i que de cop i volta. Ja li van dir a casa seva que a mi no s'hi casaria, perquè a mi em tenien com un Don Juan, per aquí, pel que corria, per la brama que corria pel poble. Perquè aquí el poble, els pobles ja ho tenen, això, no? I les dones alguna vegada em havien parat, em vist al carrer Major i em deien, ah, per què no aneu, per què no vas amb nenes d'aquí a l'Arbós, per què no surts? Perquè jo feia ball aquí a l'Arbós. Abans hi havia la societat dels pagesos allà i feien ball els diumenges. I els deia, perquè les vostres filles no us deixen arrambar. Va, descarat, que aquí, que allà, que pim, que pam. Bueno, a veure, jo ja dic, vaig entrar a treballar en una bona casa, la Caixa del Penedès, donava tots els calés que cobrava a casa, però sempre hi havia alguna paga que intentava escamotejar-la. I gràcies a aquestes pagues, doncs em vaig poder comprar un mini Cooper, de l'època aquella, era un mini. A més, tenia una cota, una moto de trial, havia fet trial també, i enduro i tot terreno. I esclar, vull dir, i el pare em deia, on te'ls treu d'aquests calés? Però si tu em dones els d'allò, on te treu els calés? Jo deia, pare, que he demanat un préstec i mica en mica amb el que vostè em dona aniré pagant el préstec, però no en tenia ni per començar, perquè em sembla que el primer mínim va costar 125.000 pessetes. Sí, sí. I bueno, clar, un xicot, el fill de la comadrona, Josep, cotxe, moto, bona feina, un banc, una caixa. Bueno, doncs, i quan vaig començar a rondar la dona, que els li deien, no, que no, perquè, clar, els pares sabien més que no pas la canalla. Clar, jo en aquella època m'anava a molts pobles d'aquí a la Contornada, a la Bisbal, a la Múnia, perquè aquí feies el vermut i et valia un preu, però anaves en aquests altres pobles i era més barat. I anaves allà, a més coneixies nenes, coneixies dones, i vull dir, ja he dit abans que a mi sempre m'han agradat les dones, doncs, bueno, a les festes majors, els de l'Arbós teníem la fama de que sabíem ballar, perquè aquí ballàvem cada diumenge, i sabíem ballar, i tothom volia ballar amb els de l'Arbós perquè sabíem ballar, no? I bueno, però em vaig casar amb ella, sense més ni més, i el pare sempre em deia, perquè jo ja tenia 29 anys, i no sabia que festejava, no sabia que anava en cap, no sabia, perquè jo no li havia dit mai,
i em deia, es pensava que jo era de la cera d'enfrente, no? Vull dir, que ell volia, suposo, ser avi o ser el que sigui, allò, aquella gent d'abans, que... I un dia vaig anar a veure la meva dona, un diumenge al dematí, la vaig trobar, que es reunien sempre al cafè de Lleger, la pujo, va, vinga, va, i anem a donar una volta, amb el mini a donar una volta, i vam fer cap a Poblet. I allà a Poblet li dic, vols casar amb mi? Sense gairebé ni festejar, eh? I ella em diu sí. Dic, doncs mira, aquí hi ha el casal de, el casal de l'Espluga de Francolí, que hi era el casal del Senglar, i que feien casaments. Sí, sí, vam anar cap allà. Dic, però primer truca a casa teva, de que no n'hi has a dinar. Jo, es truca a casa, que tampoc no aniria a dinar. I sí, sí, allà mateix ja ens vam fer uns menús pel casament, i dic, i per les fotos i tot això d'aquí a l'església del monestir de Poblet, perquè havíem anat a veure el monestir allà dintre, vam anar a fer una visita per allà dintre, i mira, i allà vaig anar per allà dintre el monestir. Vam anar a veure el monjo, i el monjo ens va agafar, diu, mira, el dia que tinc més prop és el 2 de juny de 1981. Dic, doncs ja ho pot apuntar. Diu, és el que necessito jo per demanar els papers, fer tots els papers i fer totes aquestes coses. Van així. I llavors dic, i per fer les fotos? Diu, aquí se n'encarrega de fer les fotos un fotògraf que té un xalet aquí anant cap a l'Espluga de Francolí, passant per la, perquè hi ha dues carreteres, passant per la carretera de dins d'allò. Deia Francesc, em sembla, aquell fotògraf. Bueno, doncs, com vam acabar de fer els papers i donar-li, vaig donar, no sé, 100 pessetes a aquell monjo o el que sigui, doncs vaig anar amb aquell fotògraf i també em va fer el pressupost d'allò. I quan vam arribar a casa teva, dic, tu vés a casa teva i els hi expliques. Jo m'aniré cap a casa i els hi explicaré. La vaig deixar a peu de carrer, i ella se'n va anar cap a casa seva, i jo cap aquí vaig a casa. I arribo a casa, ara tinc molt a dinar, on eres aquí? Perquè el dinar el diumenge era sagrat. Aquí, bueno, un cerimonial. Dic, pare, el dia 2 de juny em caso. Ara fotis aquí, no es pot tallar, vaig a fotir. El nostre senyor del cel va baixar a la terra, des que portava el pressupost del dinar, dic, miri, aquí té el pressupost del que menjarem el dia 2 de juny. Això no es fa a l'escola! Que va veure que llavors ja, això no es fa, ja ho saben a casa seva. Dic, no, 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 dic, no els coneix, els pares. Dic, ja li dirà ella amb seus pares que, bueno, que això no es fa, la mare que aquí, que allà, bueno, va ser l'hòstia divina, tio. Dic, ara us ho he vingut a dir, i ara agafo el cotxe i me'n vaig a veure els seus pares, ja està. I sí, sí, quan a casa ja van acabar de la cerimònia, doncs vaig anar cap a Lleger a parlar amb seus pares. Clar, i seus pares, hòstia, bueno, clar, ja s'ho he pensat bé, bueno, allò que passa, no? Vull dir, i sí, sí, vaig anar a veure el capellà que havia estat jo escolar aquí a l'Arbós, que llavors estava a Barcelona, que era mossèn Anton Comolada, que em casés ell, perquè jo hi tenia molt bon record d'aquest capellà. Vaig anar a veure el meu jefe, el de la Caixa del Penedès, que aquest home l'any 73 vaig tenir un accident de cotxe com plegava de treballar i vaig obrir el cap d'aquí fins aquí baix i em havien tapat amb una manta i llavors algú va veure que semblava que respirava i em va dir, aquest està fotut. Vam portar a Vilafranca, a la clínica Vilafranca, a l'hospital, i els metges van curar i van dir, bueno, aquest xicot ja està bé, que té un traumatisme, que no sé. I aquest home, aquest director que estava allà, va estar allà, em va dir, no, aquest ha d'anar a Barcelona, a una clínica Sant Josep, que hi havia el doctor Lei, que era un especialista en traumatisme, que no sé què, o sigui, un doctor Adolfo Lei, i sí, vaig anar cap allà. I quan vaig arribar allà, aquell metge va obrir el que vam fer i va dir, menys mal que me l'heu portat, sinó aquest paio s'hagués mort, gangrena al cap, entens? O sigui, vam fer una cura allà i gràcies allà, doncs, que no era la meva hora. I hi havia monges en aquesta clínica, era una clínica privada, hi havia monges. Clar, i vaig entrar allà mort, com aquell qui diu, m'entens? I perquè em van anar a buscar un capellà per estremunciar-me, o sigui, el capellà de les monges em va venir a estremunciar, no? I al cap de 20 dies em van donar l'alta, i aquelles monges, això és un milagro, o sigui, em venien a veure, que això era un milagro, un milagro. O sigui, gràcies a aquest home, doncs aquest meu director, o sigui, que jo depenia, era el subdirector general, doncs aquest home, gràcies a aquest home, estic viu. Perquè si m'haguessin deixat a Vilafranca, que és mort, perquè aquest home va dir, no, no, aquest ha d'anar cap allà. Bueno, aquest home va ser primer el segon pare. Per mi va ser un segon pare i vaig estar en deute tota la vida, tota la vida, tota la vida. Una bellíssima persona. Llàstima que es va morir perquè esperava que quan se jubilés, doncs,
perquè quan era viu no li volia demanar res, perquè em diguessin, mira, aquest és el seu padrí, aquest és el... Perquè a vegades ho deien els companys, tu, cony, que és el teu padrí, que et faci aquí, que et posi aquí, que et posi allà. Jo demano res. O sigui, si ell creu que jo vaig anar allà, jo vaig allà. Jo feia tasques de tot allà, i jo sempre deia, tu has d'estar en aquest departament. Deia, no, jo faré el que ell em digui. I van així. Doncs la meva dona, gràcies a ella, doncs he pogut fer tot el que he fet, perquè primer amb els bastons teníem sortides intempestives, ella es quedava a casa. Ah, i l'any 81, quan em vaig casar, perquè em vaig casar al juny, doncs jo ja no era president del futbol. I abans anàvem pels pobles de la contornada a clavar cartells dels partits que hi havia per la festa major. Doncs la dona estava a la clínica, perquè la nena va néixer el 20 de juny, poc, o sigui, el 20 d'agost, i era cap de dos dies de la festa major, a punt de parir, jo estava tombant pels pobles, clavant cartells, i ella a la clínica de Sant Ramon, a punt de parir. I vaig arribar a temps. Però el que no ha passat a la meva dona, i la meva dona va venir aquí a l'Arbós, no tenia ni idea de fer puntes, però doncs que la meva iaia havia estat puntaire, tot això li va agradar, hi havia l'escola de puntaires d'aquí a l'Arbós i tot això, doncs ara és una gran puntaire, vull dir, a més professora de puntes, i va haver dos anys que la Maria Gibert, que era la presidenta del Casal Català de Montevideo, a l'Uruguai, hi anava el Ramon Calduc de l'Esbar Condal, doncs els anava a ensenyar dansa catalana. I un dia aquella dona, pel que sigui, doncs va anar a ballar al CPCPT, en aquest pastor, i van dir, bueno, jo voldria ballar bastons, no? Bueno, van dir, vés a veure el Robert Rovira, van donar el telèfon i em truca i em diu, soc la Maria Gibert, i passava, ja, que collons bormona, l'Uruguai. I dic, mira, aquí que allà, bueno, llavors aquella dona, dic, vingui, que en parlarem. Sí, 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 va venir ell, el seu marit, aquí, vam estar xerrant, i va veure això de les puntes al coixí. Dic, ah, diu, la teva dona és punta. Dic, sí, ah, doncs podeu. Em pagaven el viatge i l'estada allà, em portaven a un hotel, i jo els hi tenia que fer, no cobrava, vull dir, els hi tenia que fer de... Bueno, ensenyar-los el que jo sabia, de ball de bastons, del que sigui. I diu, ah, així doncs la teva dona, perquè també van anar a veure l'escola de puntaires que ella treballava allà, i diu, també podria venir ella. Llavors, també, no sé qui ho pagava, si la Generalitat, si, no sé res. Jo a més em deien, tal dia tens el bitllet, marxes, vés a l'aeroport del Prat, i t'esperaven allà. I per cert, la primera vegada que vaig anar allà a l'Uruguai, portava un carregament de boixets. Sabeu que els boixets són aquests tubos de fusta fet amb fusta de boix, per això es diuen boixets, que serveixen, on cargolen els fils, i els portava dintre la maleta, i aquella maleta, quan la van passar pels rajos X, es van creien que eren cartutxos de dinamita. I a mi em van fotre la dona i els van fotre en un apartat, els del Casal Català, esperant-se fora, a l'aeroport, i jo, bueno, que com si fos un terrorista o alguna cosa, no? Vull dir, a veure, que allà, a més, estaven empaquetats, i els he portat com a regalo, no? Boixets i fils, cartutxos de fils blanc per fer els fils, o sigui, una pila de coses li vaig portar d'aquí a l'Arbós per fer propaganda de l'Arbós també, no? Crieu aquells de l'Uruguai, suposo que es van posar de coses, van venir cap allà, i aquella gent, no, però esto què és? Bueno, coita, ells van obrir la maleta perquè ara no la volien ni tocar. Coi, no havia si peta allò, no? Bueno, no, dic, no, porti, sí, sí, vaig anar cap allà, obro la maleta, dic, miri, i esto para que sirve? Coño, para que sirve? Per això faig boixets aquí. Bueno, una història terrible. Això va ser el primer any. La segona vegada ja vaig tornar, al cap de dos o tres anys ja vaig tornar, ja no em vaig portar de boixets. Dic, no hi tornem perquè a veure què passarà, no? Doncs jo els hi ensenyava a ballar bastons i la dona els hi ensenyava a fer puntes, o sigui, tècniques, perquè sempre és interessant. Alguna vegada que ha vingut algú de l'Uruguai, ha vingut aquí a casa i doncs... No fa gaire temps, te'n va tornar a trucar a la Maria Gibert a veure si volia. Dic, no, Maria, ara ja... Ara ja està. Ja estic en aquest món i estic totalment desvinculat. Però he fet molts amics, m'he conegut molta gent, sempre he tingut molt bons records, he tombat per tot el país, he conegut restaurants, gent, indrets... Me'n recordo una vegada a la zona de Cardona, bueno, hi ha moltes anècdotes, quan no sabies, perquè clar, no hi havia GPS ni hi havia aquestes coses, i a vegades et perdies, i et parlaves amb els pagesos i els pagesos t'ensenyaven les coses. I a vegades deien, no, és que busquem barraques, i aquella gent al·lucinaven, perquè deien, que vull uns espais, unes barraques estan abandonades cap aquí, cap allà. I deien, miri, no hem trobat una aquí, doncs miri, allà n'hi ha una altra, allà n'hi ha una altra. A vegades per arribar a aquelles barraques,
herbes, arínjols, passaves per allà dintre, que ni els senglars s'atrevien a passar per dintre els boscos. El Ramon i jo, el Ramon Artigas i jo, havíem fotut autèntiques barbaritats. I una vegada a Cardona, doncs feia dies que estàvem per aquella zona. Clar, quan anàvem cap allà, marxàvem a les 6 del matí, ens paràvem un bar que hi havia per allà a Súria, fotia un bon esmorzar, una bona botifarra, un bon carajillo, teníem que anar amb potència per a la muntanya. Nosaltres anàvem amb l'hivern i a vegades arribàvem i la muntanya estava glaçada. Però nosaltres acabàvem, com si diguéssim, amb samarreta glaçat a 0 graus i nosaltres anàvem amb samarreta de la brega que fotíem, perquè, esclar, preníem xerracs, estidores de podar, perquè, clar, a la barraca hi havia barraques que estaven completament tapades de la vegetació. Clar, com vols fer una fotografia d'una barraca, com pots... Que no s'hi podia entrar. I després és que no s'hi podia entrar, perquè havia crescut un pi davant. Doncs vinga, netejar els pins, clar, fent totes aquestes coses, no, la gent no s'ho pensa, però el món de la pedra seca, aquestes barraques, veus, les fotografies les veuràs molt maques, però si les veiessis amb el Ramon, una vegada li vaig dir, Ramon, el que hauríem de fer, perquè, esclar, la gent es pensa que aquesta, això és tal com la veus aquí, em diu, el que hauríem de fer és fer la foto abans i la foto després. I durant una temporada, jo quan arribava feia la foto quan la trobàvem i després quan, com la deixàvem. I més de vegades, més d'una hora per netejar una barraca, eh? Doncs el que et dic, a Cardona, ja feia dies que tombàvem per allà, hi ha masies, i un dia per un camí, veiem que darrere nostre venia un tot terreno. Ja feia rato que... I bueno, arribem a una cruïlla, pum, un altre tot terreno davant. Dic, me cago, nena, ja han begut oli. Un altre fotre un altre terreno, es barrava, i l'altre per darrere. Dic, el primer que vaig pensar, que ens anaven a atracar o ens anaven alguna cosa d'aquestes. Un puesto que desconeixes, perduts per aquests mons de Déu. Un cotxe darrere i davant un altre de travesser, dos tres terrenos. Baixen dos tios i dos tios més. Què feu aquí? Oh, nosaltres ensenyar-los, explicar-los, veiem el que fèiem. I la gent van respirar tranquils i nosaltres encara més. Diu, és que hi ha hagut robatoris, portem una temporada i fa temps que veiem que esteu amunt i avall per aquí. Vam dir, miri, estem aquí, diu, mira, diu, us felicitem per aquesta feina que feu, perquè ningú dona importància. Aquella gent, a sobre de que nosaltres es pensàvem de que anàvem a fer alguna malifeta, ens van dir, i quan veus aquestes coses, és gratificant. I ens van dir, miri, si aneu cap allà, en trobareu un aquí, o sigui, i la gent, a vegades, ens acompanyava. Una vegada el poble del Guardiola, Sant Padó, una finca molt gran, hi havia una masia molt gran, no recordo ara, la sala, em sembla que es deia, i vam entrar cap allà, perquè hi havia, clar, cadenes per les que pasturaven vaques i totes aquestes coses, i entrem cap a una masia molt gran, ei, surt un home, que aquest home es deia Narcís, me'n recordo, i un home gran, tenia 80 i pico d'anys, o 90, no ho sé, i li vam explicar, miri, és que venim per aquí i veiem, diu, jo sóc l'amo, aquesta és la meva finca. Diu, podeu passar sense cap tipus de problema. O sigui, treure la cadena i quan has passat, perquè hi havia pastors que només era pel ramat perquè no passés, no? Diu, i us acompanyaré. I l'home puja el Toyota meu i vinga, cap aquí. I, clar, hi havia els que li cuidaven, bueno, els ramaders que li... Perquè una finca molt gran i tenia els seus treballadors, no? Collons, i deia, veieu? Si veieu aquests per aquí, tenen el meu permís, els hi deia. I l'home ens va anar acompanyant per tot. Aquí hi ha un forn de calç, aquí hi ha això, aquí hi ha... Una finca grandiosa. Bueno, doncs que hi tenia encara més vegades, perquè tot no ho fas en una vegada, tot no ho fas en un dia. La propera vegada que hi vam anar, jo vaig fer una capseta amb vi i cava d'aquí del Penedès, no? D'aquí el sindicat de l'Arbós. I sí, com vaig arribar, vaig anar cap allà i li vaig dir, tingui, i portem aquí, home, no foteu, que deu-se dinar, que pam, que aquí, que avui, dinar, aquí casa meva, que... Home, no, que nosaltres tenim feina, que aquí era vostè, que nosaltres anem per feina. Doncs l'home, tant sí com no volia, no ens vam quedar a dinar, eh? Però és maco quan hi parles amb la gent, veus que no hi ha tampoc tanta maldat o tanta dolenteria com ens fan veure els mitjans de comunicació i les teles i tot això, que són guerres, desgràcies. Hi ha bona gent al món. És qüestió de trobar-la, és qüestió de parlar. No ens relacionem, degut amb aquests instruments malèfics que són els mòbils i totes les tables i tot això, no ens relacionem. I hauríem de parlar una miqueta més. Hauríem de ser més humans. I sempre dic el mateix, i ho vaig sentir una vegada, és que qui perd els orígens perd la identitat.
I si nosaltres volem defensar el nostre país, hem de reconèixer d'on venim i cap on anem. Res més que això. És fàcil. Però no ens hem deixat enlluernar per tots aquests que dic jo, venedors de fum. Honorar els nostres avantpassats, primer que tot, i els que tenim ara. Aquesta és la meva filosofia. Recordar-te'n dels nostres avantpassats, que si som aquí és gràcies a ells, i tot el que tenim és gràcies a ells, i que nosaltres hem intentat conservar. Quant la cultura popular és això? Doncs és això, doncs ni més ni menys. He tingut grans amics. El Ramon Vilart, el Josep Cribiller, l'Antoni Anguela, tu mateix, el Jan Grau, el Lluís Puig. Hòstia, Lluís Puig, amic meu. Estava jo al Congrés de Pedra Seca, a la Vall de Flaquer, allà, que Talamanca, Mura, Talamanca i d'això, i era la cloenda. I estàvem a Talamanca, al castell de Talamanca, a dintre una sala que feien la cloenda. I va venir Lluís Puig, perquè era el d'allò, era el director general, que de fet el Lluís Puig, quan el van nomenar director general, que el CPCPT estava allà al teatre, allà en un edifici molt gran, allà al casco antic de Barcelona, allà al Raval. El passatge de la banca. Doncs allà. A la Filmoteca. Ah, ja estàvem a la Filmoteca? Sí. Però ell era director general, ja ho era abans, Però bueno, sí. No, que el van fer llavors. No, quan el van fer director general encara érem a... A on? Encara érem a la passatge de la banca, al costat de Palau Marc. Ah, sí? Allà era? Bueno, jo em recordo que vaig haver d'anar cap allà, perquè no hi havia anat mai. I el Ramon, sí. Sí, el Ramon, no hi havia anat mai. I entro allà, surt el Jan Graus, que estaven allà, que hi havia unes taules així, estaven així com en fileres, així. I, bueno, jo tinc una veu així una miqueta potenta, i d'allà sento allà lluny, que és el Robert Rovira aquest que aquí! I el Jan Grau diu, sí, hi ha el Robert Rovira aquí, digue-li que entri! Típic del Lluís Puig, això. Dic, qui hi ha allà? Diu el Lluís Puig. Dic, Lluís Puig? Diu, sí, és el nou director general. Dic, ah, sí, ja no em té gustant. Va cridar, hòstia, què fas aquí, pim-pam, seu! Ja, no, allà vam estar parlant, perquè he fet licor de camamilla, de puniol, patxaran, aquestes coses que m'explicava la iaia, receptes ancestrals, també n'he fet, i aquestes cosetes. Havia fet un altre dia li vaig portar licor de puniol i tot això, i havia fet coses d'aquestes. I ell també es veu que també havia fet, o el que sigui. Bueno, va estar xerrant. Bueno, doncs, això va ser aquest dia. I el dia de la trobada, això va ser quan ell feia poc que ho era, i el dia de la trobada, d'allò, jo entrava i sortia, perquè allà dintre fotia una calor de collons dintre la sala aquella del castell, i veig que, hòstia, Lluís Puig, i al seu costat hi havia el Juanjo Puigcorbé, que llavors em sembla que era el delegat de Cultura de la Diputació. Sí. El Juanjo Puigcorbé el coneixia de les pel·lícules que havia vist, també havia vist una, que es deia el Guaté, que jo no sé què, que anava en bicicleta, ell despullat per Barcelona, pels carrers de Barcelona. L'Urgia. L'Urgia. Ja havia vist, allò era jove. Uf, clar, ja, bueno, ja. Qui té gana somia amb pa, no? Vull dir. I d'això. I estava a la tele, jo trec el cap per allà, i em veu. Diu, hosti, Robert Rovira, diu, què fas aquí? Estaven entrevistant la ràdio, la tele, no sé què. Diu, bueno, aquí la trobada. Diu, vine cap aquí. Va parar la d'allò, aquells van quedar, què fem? No fem? Aquest paio ve cap allà, abraçada, hòstia, què fas aquí? Bueno, els va deixar allà amb el micro a la mà, va venir cap allà, hòstia, què fas? Bueno, dic, escolta, dic, Lluís, cap on d'ena? Diu, home, no, diu, aquests fan la seva feina, ja s'esperaran. O sigui, fixa't bé, Bueno, és un dels nostres, el Lluís Puig. Sí. Que t'ho juro que jo... es va deixar allà, vale? I llavors va acabar fent la seva feina i tot això. Bueno, i jo, doncs, que allà dintre ja no hi fotia, ell va entrar cap allà dintre a parlar i tot això, i el Puigcorbé es va quedar allà fora. I se m'acosta, diu, escolti, diu, de què el coneix? Dic, home, diu, jo no havia vist mai una cosa com la que ha fet amb vostè, no havia vist mai. No, i diu, no ho sé, jo, som amics, aquí que allà ens coneixem, plantats en aquesta gent aquí, ve cap aquí, i això.
I llavors, bueno, dic vostè, que com que busques bé? I li vaig dir, una, dic, sí, home, dic jo, li vaig parlar aquesta pel·lícula de la... D'Urgia. Diu, és que jo n'he fetes moltes més de pel·lícules. Dic, escolti, dic, crec que sí. Dic, però la meva d'allò, i li vaig explicar, jo veure tota gent despullada allà, homes i dones, i tot això, jo, un xicot de poble, bueno, vam fotre un far de riure, vam fer una foto i tot això, i bueno, està xerrant un rato amb el Juan Cobuscorrer. Imagina't quines anècdotes, eh? Si necessiteu alguna cosa més, us vull fer un regalo. Podríem estar parlant 10 hores. Us vull fer un regalo. Us vull fer un regalo. Us vull fer un regalo. Mireu, jo vaig fer el 2006, el 2008, crec que és l'únic segell de la cultura de Sant Popular que hi ha d'un cap gros. De, fet, per la, fet per Correus. Ostres, caram. Moltes gràcies. Aquest és el teu cap gros. Sí, Manel. I li doneu aquest amb el... Qui més hi ha del vostre grup? Qui més hi ha del vostre grup? El posarem a l'arxiu. El posarem a l'arxiu. Sí, tenim un altre. Un altre arxiu. O sigui, jo vaig fer la iniciativa meva, no? Doncs vaig dir, cony, no hi ha segells. Això és Correus, eh? Correus espanyoles, sí, eh? Sí, ja ho veig, ja, Correus. Doncs llavors vaig dir, haig de fer un segell, i d'aquesta manera, doncs que és Espanya, cap gros... Perquè em va dir que persones no podia fer... o sigui... Persones no. Però, cony, ja que però, tens el cap gros... Però, sí. Clar, vaig parlar, diu, no, persones no. Perquè jo volia fer un bastoner, vestit de bastoner, o sigui, jo vestit de bastoner. Diu, no, vostè no pot... Ni que sigui, però, en canvi, un cap gros sí. I no crec que hi hagi cap més element... Hi ha algun castell de la cultura tradicional catalana, però crec que de la cultura nacional catalana, almenys quan el vaig fer jo l'any 2008, no hi havia, fora d'un castell de la Vella de Valls o alguna cosa d'aquestes, no crec que hi hagués res més. És possible, sí. Però el maco és poder parlar amb la gent i mirar la cara a cara i saber que ni tu li deus res ni ella et deu res, o sigui que som iguals.